funció social. Entrem la masia com el recipient, el continent, i en aquest àmbit, en aquest bloc, precisament el que volem és donar de contingut, complir, és a dir, és el verb, és l'acció, aquesta activitat que es desenvolupa al voltant, a l'entorn precisament de la masia. En una primera part descriuré algunes de les activitats que s'articulen a l'entorn de la masia, i en una segona part havia pensat de fer tractar l'origen i l'evolució de la masia entesa com unitat de producció i de reproducció socioeconòmica, i veure com al llarg del temps es van estrenyent, van apareixent aquestes relacions socials que han anat conformant el món local al llarg del temps. Primer, uns aclariments, alguns ja s'han anat reiterant al llarg d'aquestes sessions, des d'ahir i avui jo ho he sentit, però voldria fer-hi un esment. Aclarir el concepte de mas, el concepte de masia, perquè tots parlem així, d'aquesta manera parlarem del mateix. El mas seria la vivenda, l'habitatge, la casa isolada, conjuntament amb l'era, el paller, la pallissa, els coberts, els corts, l'eixida, el baluard, totes les dependències que hi ha al voltant de la casa, això seria la masia. I el mas, entenem el mas com l'explotació agropecuària, que engloba tots els camps, els boscos, els torrents, els terrers, tota la... Bé, de fet, aquesta apreciació també voldria aclarir que la masia està desigualment repartida al llarg del territori. En Xavier Roger ja ha fet esment. Ahir l'Albert Esteve ens va ensenyar un mapa molt maco del nomenclàtor de 1860. Queda clar, per tant, que és la Catalunya Vella on hi ha la major densitat de masies a Catalunya. També, però, voldria fer un esment a un concepte, i és que no tots els pagesos, inclús a la Catalunya Vella, viuen a masies disperses. Hi ha la figura del pagès de poble, que jo crec que hem de reivindicar i recuperar, i sobretot a la Catalunya Nova, són parcers de camps, de masos de l'entorn, que practiquen la pluriactivitat i que viu en una casa de carrer, que en definitiva és com una mena de minimasia, perquè hi ha un pati on es cria el porc de mirar, com és el cas de Folgueroles, el meu poble. Tenint en compte que, a més, els pobles, hi ha una important connexió entre masia i poble, parròquia, perquè és on es troben els serveis bàsics necessaris per la vida i la feina del pagès, des del forner, a la botiga de comestibles, els oficis complementaris a la feina de pagès, com podria ser el ferrer, el veterinari, el fuster, el boter, el rester, etc. No? Cal tenir en compte que si és veritat que la masia està concebuda històricament com una unitat d'autosuficiència, la masia no es troba isolada de la resta de la societat. Es descriu una estreta relació entre la masia i el poble o la parròquia per diferents motius socials, ja sigui, les dues ja generen multitud de relacions de tota mena, de treball, de la festa, del culte religiós, de l'oci, els serveis, l'escola, el comerç, el cicle de la vida, les amistats. Per tant, també trencar una llança en contra d'aquests estereotips, que la masia era un lloc aïllat socialment. Molt bé, anem per la primera part. La masia com a element articulador de la societat. Ja ho deia Jaume Vicenç Vives, l'element bàsic de la societat històrica catalana no és l'home, és la casa, casa i família, mas i terra, vet aquí el poderós enreixat de la sobreestructura social catalana. A tota Catalunya Vella, els masos organitzen el territori, almenys des del segle XIV, i organitzen la producció agrària i es mantenen intactes com a unitat d'explotació fins pràcticament als nostres dies, oi? Ja també s'ha comentat Xavier Roger, i ahir se'n va fer molt èmfasi. Cal tenir present la simbiosi que hi ha entre el medi natural i el medi social. Allò ho diu Martí Boada, també un altre man del Montseny. Cada mas, amb la seva activitat, ha modelat i acomodat l'entorn a les necessitats productives i ho ha fet de manera amable, perquè altrament el seu sistema productiu hauria fracassat, és a dir, sostenible. Al llarg dels segles els pagesos han modelat, han humanitzat el paisatge natural, i el paisatge ha condicionat en part l'estructura organitzativa i els àmbits de relació social dels habitants de les masies. Hi ha un impacte, una interacció entre societat i medi natural. També voldria destacar un altre
societat, que és la... també trencava l'estereotip que el pagès, l'habitant de la masia, habitualment és aquell que llaua la terra i es dedica, és a dir, que els camps sí, però hi ha molta més activitat. El món rural, que així del tot de la pagesia, ha generat relacions de treball i de vida que són polièdriques, que són molt variades, a banda de l'univers de valors particular i de la mateixa cosmovisió del món i de la vida que ha generat el món de pagès. Pel que fa a l'activitat econòmica, reduir les masies exclusivament al treball de la terra és una simplificació excessivament simplista. Depèn d'on estigui ubicada la masia, dels recursos de què disposi de la conjuntura històrica, cada mas ha generat la seva estratègia d'adaptació. No a tot arreu es fa el mateix, ni cada pagès tampoc fa el mateix en un mateix territori. Com diu el mateix Martí Boada, pel Montseny, però això és extrapolable a tot Catalunya, i ja ell parla del sector primari, que seria l'explotació del bosc, dels rius, de les pedreres, de les graveres, a vegades també porten a terme els pagesos. Hi ha el sector, es desenvolupa el sector primari i secundari, que diu ell, que seria l'activitat pecuària dels pastors i dels ramaders, i finalment, dintre d'aquests tres grans àmbits, el sector primari i terciari, que seria l'agricultura pròpiament dita. A més, cada activitat es destria en multitud d'operacions i tècniques, amb ús d'eines específiques, agrupades en el cicle de l'any agrícola, abans de la Revolució Verda de mitjans del segle XX, en una temporada es feia el mateix pagès, feia feines de bosc, tallar llenya, fer carbó vegetal, recollir i torrar pinyes, fer feixos pel forner del poble, tallar vímets per la cistelleria, elaborar forques de llenoner, treure l'escorça de les alzines soreres, omplir de gel els pous de glaç, collir fruits del bosc, podar els arbres, l'apicultura, les trementinaires, i la llista podria seguir tan i tan llarga com volguéssim. Les feines del camp, els horts, també, cal tenir en compte el cicle del cereal, allà on es dona, afamar, llaurar, sembrar, rejar, segar, garrejar, batre. Després, però, també tenim en compte que hi ha diversos cicles a Catalunya. Hi ha el cicle de la vinya, el cicle de l'arròs, el cicle de la fruita dolça, el cicle de la fruita seca. Per tant, ja ho veieu, en funció del tipus de conreu, hi ha una gran diversitat. I, a més, cada especialització requereix multitud de processos i activitats que es despleguen al llarg de l'any, des de la preparació de les llavors fins a les feines de transformació dels fruits, espanyofàries luminoses, preparar els astres per plantar els horts, cosir els sacs, és a dir, un conjunt d'operacions que cal tenir presents, activitats pecuàries, donar deixar els animals, tenir cura dels animals de tir, de càrrega, d'arrossegament, el mateix manteniment de la casa, de la família, l'explotació, requeria multitud de tasques complementàries, però necessàries per la vida i per la feina. Conservar els camins, construir i mantenir obres d'emmagatzematge i canalització de l'aigua, basses, dics, canals, pous, les teulades, les nòries, reparació de la masia, construcció de barraques, cabanes, estables, corrals, corts, gàbies... Una altra vegada ens trobem amb una multitud d'activitats que tot es feia la mateixa família pagesa, eventualment. Eventualment també es podria posar en marxa un forn de calç o de maons, fer terrissa, extreure grava i àrids del riu, tasques de transformació de matèries primeres, elaboració de productes alimentaris. Trobem en temps regulats tot el fenomen de la indústria rural domèstica, la protoindustrialització, activitats secundàries en el si del medi rural i del mar de la masia. La llista seria interminable. Sempre cal tenir en compte aquestes activitats nombroses. Bona part d'aquestes activitats descrites porten implícites relacions de treball, però també de parentiu, d'amistat i de poder, cadascuna d'elles. La pluriactivitat implica un marc de relacions socials ampli, s'estableix una tupida xarxa de relacions que trenquen amb la percepció d'aïllament del pagès a casa seva. I també volia comentar, finalment, abans de fer un repàs històric, la pluriactivitat de la pagesia. El senyor Roger s'hi ha referit. El concepte de pagesos engloba una categoria socioeconòmica molt plural, cadascuna amb unes
començar a discriminar tasques específiques per als homes, per les dones, pels grups d'edat, els nens tenen unes feines específiques i els avis unes altres dintre de seria la producció i reproducció socioeconòmica de l'activitat que gira al voltant de la masia. La propietat de la terra i les formes d'accés ens en donen una pista d'aquesta diversitat. Hi ha pagesos que són grans, mitjans, petits, propietaris, d'altres pagesos han accedit a la terra a través d'una multiplicitat de contractes i condicions laborals variades al llarg de la història, l'emfiteusi, la parceria, la masoveria, que seria una variant de la parceria, l'arrendament, llavors trobaríem el jornaler, el mosso, la minyona, etc. etc. En aquest sentit podem dir que hi ha tanta diversitat de pagesos com de masies enteses tant des del punt de vista arquitectònic de les activitats com de les activitats de l'estratificació social dels paisatges agraris. Tot aquest ric mosaic de formes i relacions socials generat al llarg dels segles ha estat substituït en els darrers anys per una tendència a la uniformització degut a la concentració de la propietat i de les explotacions, l'especialització agropecuària i la urbanització no només de l'activitat econòmica sinó dels hàbits de vida de la gent de pagès. Tot plegat ens porta a pensar que cada vegada, potser ho trobareu exagerat, però cada vegada hi ha menys diferències, hi ha una mena de procés d'homogenització entre el que anomenem els pixapins i els habitants actuals del món rural. Les diferències es fan més curses. Origen i evolució social de la masia. Són les 11. Us ho explico després del... Necessito 7 minuts... Com? Sí? Queden 20 minuts? No, quedarem 20 minuts. Avanço, doncs, us parlem, així ja, ja ho detenim tot. Perdoneu, però jo vaig una mica ràpid, però... Els consells... Molt bé, doncs va. Mireu, la masia ha estat el fil conductor de bona part de la història de Catalunya. Al llarg de molts segles, bona part de l'activitat econòmica, de l'estructura social, de les formes de vida, de l'univers de valors, s'ha engendrat en el si de la masia o portat a terme al voltant de la masia, oi que sí? Ja des dels seus orígens etimològics, no? Mansos, en el procés del segle IX, de conquesta i de domini franc, comença a aparèixer el fenomen i des de tot el repoblament del segle X, impulsat pel bisbe Oliba, de Ripoll, bisbe de Vic, fins al segle XII podem dir que es difós precisament aquest model de la masia a totes les parròquies de la Catalunya Vella. Aquesta estructura organitzativa es dirà generalitzant. En aquesta segona part de la meva intervenció ja ho veureu és fer un fil històric en el qual anirem observant relacions socials que van apareixent i que van modelant la vida del món rural. A l'edat mitjana, ja des de l'edat mitjana, el nom del mas, que sovint porta el nom d'un incident geogràfic, dona cognom a la família que l'habita. Això ens reforça aquella idea de la importància de la família i de la casa, primer, com a epicentre, diguéssim, de l'organització social que ens explicava en Vicent Vives. Encara, per exemple, avui dia a Fogueroles, això que us ho he dit abans, a Fogueroles la gent, els veïns, ens coneixem pel nom de la casa. Encara utilitzem aquests residus, que està allà. De fet, hi ha hagut una arribada de nouvinguts en els darrers anys, ha passat de 1.000 a 2.500 habitants, el poble, i sí que ara ja podem parlar que s'està perdent aquesta tradició, aquesta importància de la casa en tot l'univers de valors i de relacions socials. El mas està associat a una fiscalitat, a una renda feudal, a un poder polític que imposa uns tributs, això són relacions socials de poder, oi que sí? Tributs, delmes, primícies, talles, contribucions parroquials, el segle XVIII el cadastre, la fiscalitat s'imposa. Hi ha Pierre Coubert, que ha treballat al segle XVIII a França i ens diu, i ell ha comptabilitzat, càrregues senyorials, menes de tributs, d'impostos, en forma de diner, d'espècie, que
forma de treball que ha registrat per la França del segle XVIII, que podria extrapolar-se perfectament a la Catalunya medieval, i que ell ha comptabilitzat amb més de 300 impostos diferents. 300, a part d'aquelles alienacions, aquelles càrregues alienants, com podrien ser els mals usos i les consuetuds i llengües, que tots coneixem. Les formes d'accés a la terra, justament en aquests moments, primer és de la difusió del fenomen de la masia en el territori, des de temps regulats, que el senyor cedeix a través del contracte d'emfiteusi el domini útil de la terra, i el senyor manté el domini eminent a través de l'emfiteusi, que aquesta és una figura important en la contractació, perquè és la que donarà origen a aquesta tipologia de pagès de mas que al llarg de l'edat moderna es anirà consolidant com a la seva casa pairal, i que donarà origen a aquest desenvolupament d'aquestes nissagues poderoses del món rural, que tenen aquests orígens precisament en aquest tipus de contractació. Una propietat a l'edat mitjana que és compartida i mediatitzada, per tant, no és una propietat absoluta, que és una propietat diferent de la propietat capitalista, que està subjecta a una sèrie de normatives, oi que sí? Arribem al segle XIV, l'any primer, 1333, 1348, la primera gran onada de les pestes que entren per Marsella i assoten i provoquen la mortalitat d'una tercera part de la població europea al llarg del segle XIV, i això provoca, per tant, una gran mortandat demogràfica i un despoblament de molts masos que esdevenen rònecs, oi que sí? Aquest despoblament fa que els senyors incrementin la taxa de defracció feudal per compensar la pèrdua de rendes a nivell absolut, incrementant, tornant a reimplantar els impostos. Això provoca tensions de la pagesia amb els seus senyors, que conduiran les famoses guerres remenses, i per tant trobem un altre aspecte de la vida social que cal contemplar, i és les tensions, els conflictes i la guerra que giren al voltant de la masia, que trobem ja al segle XIV, però que després, al segle XIX, penseu en les tres guerres carlines, la república, tot el conflicte rabassaire i totes les tensions al camp derivades per aquestes relacions de poder, que també cal tenir present. A partir del segle XV observem un procés d'acumulació precapitalista. Tornem al fil històric, es consolida durant els segles XV, XVI i XVII els pagesos de mas, aquells que detenten el domini útil i el poden heretar als seus fills, que disposen de moltes terres que paguen una misèria al senyor del domini directe. Com diu Llorenç Ferrer, un dels grans estudiosos de la masia, codirector de la revista Estudis d'Història Agrària, professor de la Universitat de Barcelona, un dels meus mestres. Per altra banda, la Catalunya dels masos, més o menys com ha arribat als nostres dies, va sortir precisament, es va forjar en aquests segles XV, XVI, bàsicament XVII i XVIII. Ignasi Terrades ha estudiat el Cavaller de Vidrà, també coincideix la cronologia. Moltes famílies del mas veuen com augmenta el seu patrimoni gràcies a les estratègies matrimonials hereu pupilla o la compra de finques, camps i d'altres béns patrimonials. Per tant, un moment de concentració de la propietat, de consolidació d'aquesta pagesia benestant, que justament al segle XVIII, el segle del creixement, de l'especialització, és quan es fragmenta el territori, canvia el paisatge una altra vegada. Havíem vist al segle XIV els masos rònecs que desapareixen, molts pagesos, els que sobreviuen, incorporen aquestes terres que havien quedat abandonades, per tant els masos augmenten de tamany, molts d'ells, i aquest fenomen es prolonga al llarg dels segles XV, XVI i XVII, i sobretot el XVIII. El XVIII es produeix un increment important de la renda d'aquests pagesos benestant, propietaris del domini útil, perquè el que faran en un moment de pressió demogràfica, ja ho sabeu, és construir al voltant del mas, es aniran edificant
escombraries i per tant els camps es van trinxant, les explotacions es van reduint, i a més es produeix als inicis una sèrie de canvis tècnics que Pierre Vilar ens ha, el gran mestre del segle XVIII, que ens ha ensenyat, canvis tècnics que orienten ja definitivament les masies, que van néixer com a per desenvolupar economies tancades, autàrquiques, de subsistència. Veiem com ja definitivament al segle XVIII el pagès s'incorpora al mercat i es produeix un procés d'especialització. La major part de Catalunya de la mà de la vinya, i en els llocs on hi ha molt, fa molt fred, l'interior, les comarques de Ponent, la comarca, la Plana de Vic, per exemple, es porta a terme l'especialització cerealícola, precisament. La masia, en aquests moments, observem canvis importants precisament en aquesta època de creixement econòmic, de desenvolupament, que es tradueixen en reformes, millores, ampliacions de les masies, a part del naixement de les cases pairals. És en aquest moment quan el món rural, paradoxalment, perd pes econòmic, social, polític i cultural en el conjunt català, també ho passa a Europa, en benefici d'aquest nou fenomen que es anirà consolidant a partir del segle XVIII, i que el segle XIX ja amb el nou règim liberal prendrà volada. Precisament el segle XIX és el segle que marca un cant de cigne en el món de les masies, que entra en un procés de crisi, això també s'ha esmentat diverses vegades, i que fan que les revolucions liberals acabin definitivament amb tots aquells drets i consuetuds pròpies del feudalisme. Es crea un nou marc institucional inspirat en el liberalisme, no sense tensions, recordeu tres guerres carlines, i una nova legislació, un nou marc de relacions que fan que la pagesia s'hagi d'adaptar a aquests nous temps. Això provoca tensions que es viuran al llarg del segle XIX. Josep Fontana ens ho ha explicat perfectament, ja és un clàssic. I paradoxalment, a finals del segle XIX, segona meitat del segle XIX, en un moment on la figura de l'hereu entra en crisi, en un moment en què la masia deixa ja de ser una unitat autosuficient, on el capitalisme ha penetrat, s'ha difós en el medi rural, és quan apareix precisament un fenomen cultural que considerar que és el pairalisme, oi que sí? Un sistema a través del qual, com diu Llorenç Prats, el pairalisme és una idea que es forja amb el moviment de la Renaixença, es consolida durant el catalanisme polític i es referma amb el noucentisme al primer terç del segle XX. I què ofereix? Doncs una cosmovisió, un conjunt intel·lectual, una visió conservadora, és una mena de construcció ideològica basada en la idealització de la família pairal i proposada com a model de valors i d'organització social. La seva formació, la importància de la casa, patrimoni, el patriarca, la figura de l'hereu universal, el pairalisme eleva aquesta construcció ideològica a la categoria d'ideal cultural, cerca la seva legitimació en les lleis divines i la naturalesa. És un moment, com diu Joan Prat, que es dona la paradoxa aquesta de, justament a la segona meitat del segle XIX, que és quan es consolida el pairalisme, just en el moment en el qual la masia i el seu sistema entren en crisi, a través de la sacralització de la masia catalana s'ha pretès difondre un seguit de valors amb un fort component ideològic a través dels quals s'assimila la masia al concepte abstracte de Catalunya. La propietat que ha de mantenir-se intacte i sense dividir el treball de tots els seus membres, que és absolutament indispensable per la conservació i el creixement del patrimoni, la lleialtat a la casa, que suposa la plena acceptació que els interessos familiars, la raó de la família, estan per damunt dels interessos individuals i consegüentment, hi ha un esperit de sacrifici que això implica l'acceptació del fet que les diferències del seu domèstic, de gènere, d'edat, de classe, són alguna cosa natural, igual que és natural la jerarquia que
se'n deriva de l'obediència al patriarca. Només amb l'acceptació plena d'aquests valors es creia que el sistema tenia garantida la seva continuïtat, l'objectiu darrere del discurs ideològic. D'altra banda, aquesta autoritat era percebuda com a eterna, immutable, essencial i volguda directament per Déu. Però aquests valors i aquests trets, considerats com a consubstancials amb la vida de la masia catalana, eren també els valors i els trets com considerava idonis de la societat en general, i fou així com la masia, percebuda ja com a microcosmos que condensava, reflectia i expressava un etos i una visió del món particulars, passava a significar i també legitimar el projecte de societat del catalanisme hegemònic i conservador dels prohoms de la Renaixença. I això era possiblement perquè la masia catalana s'havia convertit en el símbol per excel·lència de la nació i la pàtria catalanes. Jo crec que l'ombra del periodisme ha arribat fins als nostres dies i que encara és present en el nostre ADN cultural després de pràcticament 100 anys, no? I fets, per tant, la importància d'aquest canvi de mentalitat ha marcat el segle XX i les masies del segle XX. Arribats al tombant del segle, observem ja com l'orientació, la pagesia s'orienta ja definitivament cap a una economia de mercat, es produeix un fort impuls tecnològic que aboca a la fi de l'autosuficiència. A mitjans del segle XX arriba la revolució verda, de la mà del tractor, dels productes fitosanitaris, arriba de la mà de les llavors seleccionades, de tota la revolució biològica, i converteix el pagès en una mena d'empresari, la masia en una mena d'empresa a cel obert. Per tant, un canvi també en l'organització de l'activitat econòmica. El fet coincideix amb un fort desenvolupament industrial urbà que a partir de la dècada dels 70 atrau població pagesa. Aquest canvi de paradigma propi de la modernitat, però, ha trasbalsat profundament les arrels del sistema de la masia. La població rural disminueix de forma sobtada i intensa per la protecció de les ciutats. Moltes masies en zones poc rendibles s'abandonen, les explotacions es redueixen i es concentren a mans de pagesos altament dignificats. Altres pobladors que no viuen al camp, segones residències, turisme rural, restaurants, cases de colònies, hípiques i altres serveis del món urbà, que ja ha fet referència en Xavier Roger a la conferència anterior, nous usos per a una nova societat que no ens ha de fer oblidar de la funció bàsica de la pagesia, que és produir aliments i gestionar el territori. La mateixa propietat ha deixat de la propietat rural ha deixat d'estar a mans dels pagesos. El sòl agrícola més fèrtil, tristament, les zones de les valls, les zones planes, ha estat absorbit pel món urbà en forma de barriades perifèriques de la ciutat, que crea un espai de ningú, perilineal, d'urbanitzacions, polígons industrials, carreteres. Tenim els millors camps enterrats a sota de formigó, a sota de quitrà, i han desaparegut també els masos i tota la vida que s'havia desenvolupat durant segles i segles. La superfície forestal, com s'ha dit, creix i s'embruta. És molt curiós veure imatges actuals d'entorns rurals on hi ha molta herba, pocs arbres, i en canvi ara està tot tapat per aquesta vegetació, i a més els boscos bruts, molt bruts, els que són boletaires, a vegades costen entrar-hi, no? D'arribar-hi. Reinventar les masies i el món rural, i amb això acabo. La història recent de les masies és, en general, una història de decadència, de transformacions profundes en tot. Molts pagesos perseveren a la seva forma de guanyar-se la vida, al peu de les seves masies, i si cal, de la necessitat en fan virtut, i canvien els usos, total o parcialment. És esperançador d'observar com darrerament assistim a una revalorització de la vida rural, dels valors tradicionals, dels aliments sants de proximitat, de la creença en unes economies més sostenibles que revelen un retorn a la masia, encara crec que perdurarà per molts anys. Per un futur de la masia crec que cal permutar
d'identitat catalana, per exemple, que parlàvem abans, i un espai d'ordre propis del paisalisme, per un nou paradigma que encaixa amb els nous temps i dels quals la masia pot ser un bon estandard, que són els valors de la sostenibilitat, la integració, l'autosuficiència, la sobirania alimentària, les relacions de proximitat, la redistribució de la riquesa, entre molts altres. Per tant, com ha dit el Xavier Roger, després de 800 anys, de 8 segles, el món de la masia que nosaltres hem estudiat ha desaparegut, però el món de la masia té molta vida d'una altra forma. Moltes gràcies. Tenim 20 minuts per fer el cafè. Bé, bon dia a tothom. Com que anem una mica curts de temps, el que farem és un canvi una mica en l'estructura. En comptes de presentar ja ara les idees que us volia comentar, en tot cas donarem pas a les comunicacions i abans del debat jo faré unes pinzellades de quatre idees sobre qüestions que podem debatre. Perquè així tindrem temps que les comunicacions es puguin presentar amb temps suficient i ens doni temps a fer el debat. Algunes de les idees que jo volia destacar també hi han anat parlant una mica en Xavier Roger i en Santi, i per tant doncs, penso que si resumim anirà en benefici de la presentació de les comunicacions i la discussió posterior. Per tant, comencem amb la primera comunicació, que com us ha dit abans en Santi, hem canviat l'ordre i és en Guillem Puig Vallverdú, que parlarà, presentarà la comunicació al Masover enfront la col·lectivitat, quan vulguis. Us recordo, teniu 10 minuts. Sí. Tens... No n'he portat no porto PowerPoint, si cas. Però si volen... Em ficaré més cap aquí. Si tinc... Sí? Comença, doncs? Sí. Bueno, bon dia a tots i totes. El meu nom és Guillem Puig Vallverdú, soc de la Universitat Rovira i Virgili a Tarragona. Pertanyo al Centre d'Estudis sobre Conflictes Socials i bueno, soc doctorant i estic fent una tesi sobre, bueno, està una mica així en procés, no? Però és sobre les col·lectivitats agràries durant la Guerra Civil. En un principi havia de ser de tot Catalunya, tot el Principat, però bueno, potser s'acabarà acotant al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Bueno, el meu tutor, per dir-ho, no, és el doctor Sánchez Cervelló. I bueno, aquesta comunicació que presento avui aquí és una mica, diguéssim, un encaix a la tesi, no? És parlar d'un sector de la població, d'un sector de la pagesia catalana que, bueno, doncs, que també es veurà afectada durant la Guerra Civil i sobretot en el procés de col·lectivització de les terres. Bé, doncs com he dit, bueno, la comunicació és... El títol el vaig variar, bueno, no crec que ara no vingui el cas, no? Però pretén ser una aproximació a les conseqüències de la revolució de juliol de 1936 en l'àmbit de la masoveria. Era com, i la meva intenció doncs, era no només aplicar-ho als masovers, sinó com que volia fer extensible a tot el Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre, el tema de la masoveria allà baix doncs, diguéssim que no és tan extens, sinó que també l'he volgut ampliar amb els arrendataris i els parcers que tenen una, diguéssim, basant-nos en el contracte, no? Basant-nos en la relació contractual entre patrons i pagesos, doncs és una mica assimilable. L'article té dues parts. Una primera part
és una un estudi, diguéssim, un petit anàlisi de com es va revaloritzar la masoveria arran de la crisi fina secular i, diguéssim, doncs, de l'expansió del capitalisme al camp català i totes les reformes que van sorgir, doncs, a partir d'aquesta crisi des de la Diputació de Barcelona el 1912 i després, doncs, de la mà de la Mancomunitat a partir del 1914. En aquesta primera part s'hi pot trobar com es va arribar també en una situació d'alarma social al camp que es va acabar solucionant d'una manera violenta, diguéssim, doncs, primer a l'octubre del 34 i després, doncs, a partir del juliol del 36 i fins al maig del 37. La segona part de l'article analitza el que vindrien a ser els efectes de la Revolució de Juliol, més concretament ja i sobretot centrats en els fets de la Fatarella del gener del 37 i l'escala de la radicalització que, diguéssim, tindria el seu punt més àlgid al maig del mateix any. L'article intenta fer una especial atenció a la col·lectivització forçosa, que és, diguéssim, on entra més la conflictivitat entre els que podríem anomenar els elements revolucionaris, com podrien ser en aquell moment la CNT i la FAI, o fins i tot el PUM o la Unió de Rabassaires, no?, en algunes localitats, i la situació de la masoveria i també de la parceria i dels arrendataris, diguéssim, al camp. Bueno, tampoc vull allargar-me perquè m'agradaria també deixar espai pel debat i que hi haguéssim més espai pel debat i no pas més de classe magistral, no?, per dir-ho d'una manera. Per concloure les conclusions que vaig poder arribar al tractar aquesta comunicació, un moment, perquè això de la tecnologia a vegades fa la punyeta, ara. Com he dit al principi, l'ofensiva capitalista, l'entrada al capitalisme al camp arran de la crisi fina secular del segle XIX i principis del XX, va plantejar de nou la viabilitat de la masoveria que havia quedat en retrocés, no?, en un segon pla a mitjans del segle XIX, i aquesta masoveria com una entitat de producció i de rendiment econòmic per als propietaris, és a dir, garantir el manteniment de la pau social al camp. S'havien demostrat en estudis que els llocs en les zones on els contractes abundaven, diguéssim, els contractes de masoveria, hi existia una pau social superior, no?, a la que podia haver-hi en altres llocs on el contracte d'arrendament s'havia de complementar amb jornals i, per tant, hi existia una precarització de la situació dels pagesos en aquests llocs. Un problema que es va intentar solucionar, no?, i que es va intentar donar sortida amb l'arrendament, però que no va tindre els seus fruits es van intentar fer reformes durant tot el període de restauració borbònica, durant el període republicà, però tot i els esforços, doncs, sempre hi va haver traves o fins i tot, doncs, voler anar més enllà per part dels sectors populars, doncs, d'accés directe a la propietat de la terra i no pas quedar-se només amb el contracte, diguéssim, de vinculació amb el patró. La conclusió de la segona part de la que parlava de vessant més de la revolució es podria concretar, doncs, que la revolució en els masovers els va afectar als masovers, no?, sobretot en la tasca col·lectivista de revolucionària, que majoritàriament va estar encapçalada per la CNT, però com ja he dit, doncs, també hi van participar altres organitzacions de la seva postura en la política governamental. O sigui, el PSUC, per exemple, la Unió de Rabassaires o Esquerra Republicana podien plantejar uns aspectes que era la municipalització de la terra o, diguéssim, mantenir una petita propietat a nivell, diguéssim, de política parlamentària, però en canvi en el moment de centrar-se en la política local, doncs, es jugava d'una altra manera, no?, sobretot tenint en compte la realitat de cada població. Doncs, com he dit, es poden trobar la CNT, la UGT, el PSUC, la Unió de Rabassaires o fins i tot el PUM, però sempre exceptuant el cas d'Esquerra Republicana, que mai va apostar per la col·lectivitat de la terra.
Tot i així, o sigui, hi va haver enfrontaments per la col·lectivització forçosa, sobretot des dels elements més radicals de la FAI, de la CNT, en els casos de la FAI, es va apostar per la col·lectivització forçosa i no, sense tindre en compte aquesta vinculació local, no? La idiosincràsia local de cada racó o de cada població de Catalunya. I aquests posicionaments, diguéssim, més radicals van estar encarats amb, fins i tot amb la mateixa CNT en alguns espais, com pot ser per exemple Flix, en el cas de Flix, doncs, fins i tot gent que havia estat militant a la CNT, doncs, des de les joventuts, diguéssim, que havien estat, doncs, des dels principis de l'organització, defensaven que això no podia tirar endavant, doncs, perquè no es respectava, no? Diguéssim, aquesta la idiosincràsia a vegades fins i tot de la pagesia catalana d'arribar amb alguns acords amb els propietaris, tampoc trencar, i sobretot tenint en compte després, doncs, les represàlies que s'havien tingut a partir de 1934. I això venia una mica vinculat també, doncs, perquè, i feia una mica d'èmfasi en l'article, doncs, que es juga també un paper polític, no?, en la manera del control de la rereguarda. Els posicionaments van ser majoritàriament contraris en contra de la col·lectivització, però la CNT, per no perdre cap quota de poder arran de la, diguéssim, del que va poder aconseguir durant els mesos de juliol i agost, es va mantenir ferma en la defensa de la col·lectivitat, però en canvi el SUC o la Unió de Rabassalles o Esquerra Republicana es van mantenir en contra, i això, la voluntat era, diguéssim, escapçar aquesta hegemonia que havia aconseguit la CNT el juliol i l'agost per recuperar el poder d'Esquerra i l'accés del PSUC a la Generalitat. Els masovers, òbviament, alguns d'ells es van mantenir contraris a la col·lectivització, i moltes de les raons, doncs, havien sigut, doncs, la voluntat de no trencar el contracte amb l'antic propietari per les futures represàlies. No obstant, malgrat això, la resistència del masover i en general de l'arrendatari mitjer va ser instrumentalitzada políticament per respondre a una lluita del poder dins de la Generalitat entre les diferents forces que la constituïen, no? Doncs, des de l'Esquerra, Acció Catalana, Republicana, sí, ho dic bé, i, doncs, l'entrada del PSUC en detriment del PUM arran dels fets de maig. I bueno, no m'allargo més i dono pas al següent. Merci. Molt bé, t'has ajustat el sí? temps, perfecte. Bé, a continuació, continuant amb la perspectiva aquesta que aborda un dels grups importants en el context dels masos i el dels masovers, presentarà la seva comunicació en Cristian Ferrer, que ens parlarà dels qui no volien fer una terra seva, masovers, parcers i arrendataris amb el sindicalisme antifranquista. Molt bé. També tens 5 minuts. Ai, perdó, 10 minuts. No, anem just a temps, però no arribem a aquest extrem. No, val. Els sí, em sent bé, no? Val. Moltes mercès. No tinc PowerPoint. També sóc una mica de l'antiga usança. Tot i que anem amb els aparells aquests electrònics per quedar bé. Bé, jo sóc Cristian Ferrer, com has comentat, de la Universitat Autònoma de Barcelona, i bueno, la meva recerca focalitza fonamentalment en l'antifranquisme a comarques, per dir-ho d'alguna manera, a la Catalunya rural. Llavors, els masovers era un sector, quan vaig veure aquest congrés, que pensava que seria interessant explorar quins són els posicionaments fets cap als masovers, i des de la masoveria, la parceria i els arrendaments vaig decidir ajuntar-ho tot, perquè molts cops l'antifranquisme els agafa com un sol, com una sola entitat, no? Bé, enfront les visions més que ressalten l'harmonia social, visions més pairalistes de la situació social dels masovers, cal ressaltar que la situació de la masoveria a Catalunya és una situació d'inequitat. No existeix un contracte entre iguals, entre amo i masover, la persona que explota el mas. Parafrasejant a James Scott, es podria parlar d'una reciprocitat desigual. Les dues parts extreuen es veuen satisfets els seus interessos, però en cap cas actuen en condicions d'igualtat entre si.
remetria al que ha explicat el Guillem sobre la situació revolucionària al camp durant els anys 30 i, d'altra banda, m'interessa ressaltar aquesta desigualtat existent entre propietaris i masovers perquè de cap altra manera tindria sentit l'organització sindical d'aquests sectors. Durant la dictadura franquista, entrats ja, ens situem a l'any 39, val a dir que és un moment de gran violència en què s'està assentant amb aquesta violència la dictadura. Però aquesta violència, que realment va existir, no ens pot fer que deixem de parar atenció al fet que el franquisme tenia un projecte social, també per al camp, per a les classes populars en general, no? Que era el feixisme. El feixisme que aspirava a agrupar treball i capital dintre d'una empresa comú que seria la nació. La realitat, però, quina va ser? Va ser que amb l'assentament de la dictadura franquista va haver un increment de les desigualtats i de l'explotació, que es va traduir amb el traspàs efectiu de rendes del treball als propietaris, no? Durant la situació política i social durant els anys 40 és per aquests sectors socials del camp és tremendament dificultosa, no? Hem de recordar la situació del maquis, que es veu alentada després de la derrota del nazifeixisme després de la Segona Guerra Mundial i que es veu un increment de l'actuació del maquis a la ruralia catalana, no? En aquest context, les masies van esdevenir un punt de suport fonamental per als guerrillers, degut, per una banda, a la seva situació aïllada i d'altra, propera a les vies d'escapament en perspectiva d'una incursió de la Guàrdia Civil, per exemple, no? Fet que les va convertir també en blanc de la repressió policial. Jo vinc de les Terres de l'Ebre i és històries populars sobre les incursions de la Guàrdia Civil cap a les zones dels masovers és increïble, no? Estudis previs ens han apuntat una situació que és contradictòria, és paradoxal, però que m'interessa destacar, no? Per una banda, és que aquests masovers, o alguns d'aquests masovers, van donar un suport a la guerrilla mitjançant donant-los resguard en casos de dificultat, aliments, etc., degut a l'experiència revolucionària, diria Mercedes Justa, de 1936, que per primer cop els havia donat drets sobre les terres que treballaven. Però per altra, lligat amb el que explicava el Guillem, la mateixa experiència revolucionària de 1936 actuava com a un sentit revulsiu cap amb ells i coadjuvava a tancar files al voltant del franquisme. Per tant, tenim aquesta dualitat de l'experiència de la revolució del 36 que actua com a factor de suport a la guerrilla i d'altra de suport al franquisme. Aquesta situació crec que queda relatada en un petit informe que a finals del 46 es remetia al Comitè Central del PSUC en què deien, cito, no hem aconseguit que la voluntat guerrillera penetri al camp català, organitzar, desfermar el moviment nacional guerriller, ja que la petita propietat i l'estabilitat damunt la terra treballada, ja sigui en propietat o per contracte, fan gairebé impossible que el pagès, cap de família i fills, es resolgui abandonar llar i treball i llançar-se a la muntanya, fàcilment bloquejable, per manar una vida arriscada i sovint moral i sempre feixuga del guerriller. Bé, més enllà de l'escriptura tan confusa que té el text, és important ressaltar una idea que crec que és recurrent i que cal tenir en consideració per estudiar aquests sectors, que és que tota acció política, social, ha de preveure uns resultats favorables. És a dir, ningú es llança al buit a enfrontar-se contra una dictadura per molt que sembli que moralment és condemnable, sinó preveu que pot guanyar i, a més, pot evitar la repressió. Això és una faceta important, la previsió d'èxit de qualsevol organització, que serà recurrent durant tota la dictadura i especialment en aquests sectors tan desafavorits i tan fàcilment reprimibles, no? Faig així una sobrevolaré la dictadura franquista per explicar els canvis que es produeixen dins del seu si a nivell econòmic i social, no? Que té una traducció directa amb la situació dels masovers. Durant els anys 50 i 60,
els masovers queden políticament desactivats, com la majoria de la població, per la pròpia violència, pel record traumàtic de la violència, sigui de la revolucionària o de la pròpia dictadura. Cosa que es tradueix molt sovint en migracions cap a les ciutats, en l'abandonament de les masies. D'altra banda, els propietaris pateixen durant la dècada dels 50 una reconversió del seu estatus. Se n'adonen que de les rendes que percebien de la masia no són capaços de viure i, per tant, comencen a transformar-se en un altre tipus de propietaris. Passen a ser advocats, farmacèutics, metges, etc. I es converteixen en empresaris agraris, rendistes, absentistes. La seva presència física a les masies es veurà minvada. L'antifranquisme, per altra banda, seguirà llançant proclames cap als masovers, però és que cauran en el buit, perquè els masovers no tenen cap tipus d'incentiu ni perspectiva d'èxit per a llançar-se a combatre la dictadura. I això no és fins que la realitat s'imposa. Aquesta realitat s'imposa per primer cop amb un cas, els colons de les terres del Bisbat de Lleida, on durant la Segona República aquests colons van aconseguir que la Generalitat els recorregués, que reconegués que aquelles terres podien ser comprades per ells, però que es veu truncat amb l'assentament de la dictadura. L'any 66 es reviu aquest conflicte entre els colons i el Bisbat de Lleida i d'aquesta experiència concreta naixerà un instrument polític i social, sociopolític, fonamental, que és les comissions de pagesos, imitant el que els treballadors industrials havien fet a les principals indústries del país a principis de l'any 64. És molt interessant rastrejar els debats que es produeixen des de les comissions de pagesos respecte a la masoveria, perquè es fan proclames cap als masovers, però sense comptar amb ells entre les seves files. La màxima era la terra per qui la treballa, no? I es deien coses com, diu, los arrendatarios, colonos y aparceros deberán negarse a pagar la renda a los terratenientes. Diu, ya que las tierras que ellos trabajan les pertenecen, son suyas. De nou, ens trobem en una situació que són proclames polítiques, però que la capacitat real per no pagar, per no donar satisfacció als compromisos establerts, són difícilment practicables. Ja estic acabant, durant els anys 70, serà durant els anys 70, amb una situació global de mobilització general amb vagues industrials, moviment estudiantil, les dissidències eclesiàstiques, etc., que els masovers veuran una finestra d'oportunitat per plantejar les seves demandes realment. No? L'any 74 neix la Unió de Pagesos com una reconversió d'aquestes comissions i allí ja es comença a especificar un tipus de política concreta cap a aquests sectors. No? I és a mesura que l'oposició va anar conquerint parcel·les al poder del franquisme que les demandes d'altres sectors fins aleshores no mobilitzats van poder començar a trobar canals per manifestar-se obertament. No? Un dels darrers en aparèixer en escena van ser els treballadors abordats en aquest estudi que us estic presentant, no? Atès la seva debilitat com a col·lectiu. D'aquesta manera, la conflictivitat oberta pot aduir-se a una elevada eficiència de classe dels contractes de masoveria. I no seria fins a l'any 76, i en un context de canvi polític, que els masovers comencen a presentar conflictes contra el franquisme i unes demandes pròpies. Moltes gràcies. Bé, ara continuem amb la Margarida Genera, que ens parlarà de Campo i Canterrés de la Garriga. Fem un canvi de temàtica i anem a qüestions més d'història més reculada. No, si mentrestant ho estem preparant.
Molt bon dia a tothom. Els que em coneixen es preguntaran què gran fa aquí una prehistoriadora, o almenys jo em sento molt més especialista en prehistòria, en un congrés de masies. Doncs mirin, ni més ni menys, aprofundir en els meus orígens, en els orígens més immediats. Una visió optimista de la humanitat és que jo crec que malgrat els moments que estem vivint, estem immensíssimament millor que abans, l'abans molt proper. El meu avi matern, era pastor als 7 anys i dormia sobre una pedra per no tenir un son massa profund i poder estar a la guaita del llop. Portava un ramat de la Garriga a Barcelona i li costaven unes 5 hores. El meu avi de gran va ser el darrer masover de Campoy. Per mi, no sé si pels altres germans, la Garriga i concretament a Campoy va ser el meu petit paradís d'infància. I per tots nosaltres, amb els meus germans, Campoy va ser l'origen de la meva família. La meva mare hi va néixer i va viure fins a ser gran, i el meu pare, un soldat de la Quinta del Biberó, que malauradament ens va deixar aquest mes passat, va conèixer-la justament a Campoy, perquè els soldats, a part d'haver anat a la guerra, també van anar a fer la mili després. I amb ell li va tocar Cambori de Samalús, i els dies que sortien anaven a la Garriga a ballar, a la matinada pujaven pel dret cap a Samalús i a Campoy hi havia unes basses on s'hi banyaven. Es van conèixer, es van casar i ens van tenir a nosaltres. Bé, per poder explicar d'una manera més minuciosa, i ja ho veuran que sentimental, doncs la Garriga és una població de gairebé uns 20 quilòmetres quadrats. Veig que he posat un altre PowerPoint que no era la versió final, té 19.000, i té una mica més de 15.000 habitants a l'actualitat. És una població ben connectada geogràficament, per una banda pel riu Congost, i sobretot gaudeix d'unes condicions privilegiades, terrenys fèrtils, riqueses en aqüífers, fins i tot aigües termals, climatologia molt agradable, cruïlla de camins que comuniquen aquesta localitat amb molts altres punts d'arreu de Catalunya. Tots aquests factors han contribuït, sens dubte, a la presència d'un poblament de forma gairebé continuada des de les primeres fases de la prehistòria. Aquí veiem alguns retalls de paisatge, de Can Terrés, que després veurem que és una vila i una casa de pagès, però hi ha jaciment neolític. Un altre element, algun factor orogràfic que jo penso que són referents, jo treballo sobretot a les Terres de l'Ebre i al Priorat, i quan vaig en tren, i vaig moltíssim, i gaire cada setmana faig molts viatges, sempre m'estic fixant en aquests nexes de poblament que és la geografia, i busco els punts de guaita amb uns amb els altres. Jo penso que en el Vallès, i en aquest punt concret de la Garriga, és Tagamanent. En el marc del present congrés, analitzem l'evolució històrica de dues masies. Campoy, evidentment, a poc menys d'un quilòmetre a l'est del nucli urbà, i Can Terrés, perquè he cercat una altra masia que fos de la Garriga per tenir elements de comparació. La passió per aquest treball m'ha fet que no hagi tingut temps de poder aprofundir també en Can Terrés, que era la que més aviat en sabia més, perquè també té una sèrie de paral·lels amb Campoy. I a més també van ser masovers alguns parents meus. Tenen en comú aquestes dues masies el seu possible origen ja en època neolítica, i els he dit, el meu avi va viure immers totalment en un context pròpiament neolític, i justament gràcies a l'esforç del treball personal, doncs és el que volia dir, s'ha anat progressant. Compten entre els més importants del terme, tant Campoy com Can Terrés, i afegiria que totes les altres masies, tots els altres masos de la Garriga, potser
probablement trobaríem alguns paral·lels que ens farien tot igual. Aquí tenim Campoy i aquí tenim Can Terrés. Com també faré unes referències en el Pou Calent, doncs he posat com a punt 2. Aquí també fem, o volia fer, un èmfasi especial al desenvolupament de les activitats econòmiques i socials que va tenir lloc a la Garriga a partir del segle XX, perquè en funció dels dos complexos rurals, com a lloc de, he dit al començament, no, durant la Guerra Civil, perquè van ser les masos, llocs de parada, llocs de xopluc dels soldats i també per les seves famílies, i era un lloc doncs, que se'ls donava aliment i se'ls donava quelcom que necessitessin. Malauradament no he tingut forces per remenar totes les fotografies que tenia, però que sí, en el treball ho posaré, perquè realment aquests llocs van ser això que els explico. Totes aquestes històries me les han explicat la meva àvia, el meu avi, la meva mare, la meva tia, i explicaven històries de famílies molt concretes. Anem als precedents en la recerca arqueològica de la Garriga. Seria injust no parlar de l'excursionisme científic. La Garriga va ser un lloc ja a finals del segle XIX que anaven grups de treball a estudiar l'arqueologia de la Garriga. El món dels afeccionats abans de que existés, és a dir, d'una manera tan ja estandarditzada la praxis professional, aquest món dels aficionats i també ja de l'academicisme, que jo n'hi dic així, focalitzat des de centres propers, com podien ser des del Museu de Granollers o fins i tot de Vic, i finalment la praxis professional. La Garriga, tenim la sort, no es pensin, jo ho he llegit ara, tenim una història de la Garriga redactada pel notari Josep Maurí Serra i que és un estudi minuciós, fins i tot la part de l'arqueologia, científic i ben elaborat. També he utilitzat aquest llibre sobre reculls de targetes postals per veure imatges antigues de la Garriga. Anant al poblament primigeni i anant al neolític, els presento aquestes fotografies que són de materials que es van trobar just a l'any 75 a l'hora de remodelar i urbanitzar el Campoy. Mentre jo estava excavant Andalusia, a casa meva estaven trobant restes neolítiques. Són uns fons de cabana que només tenc aquí, però de Campoy. Per altra banda, tenim moltes restes d'època protohistòrica, segurament algunes sitges, però un tema interessant és que en el centre del poble, el punt que abans veien al mig del nucli urbà, es va trobar just a l'hora de netejar la font i de remodelar una plaça a prop del balneari Blancafort, es van trobar un conjunt de ceràmiques que ens remunten a època neolítica i probablement fos un petit santuari al costat de l'aigua calenta, que podria haver començat el seu ús a neolític i continuaria en època... Uf, em falta... Podries donar 3 minuts més, sisplau? És que si no, no he parlat de la masia. M'estic apassionant amb l'arqueologia. No, no, ja corro. Bé, aleshores, en època romana, evidentment, hi ha restes, però tant a Campoy com a Can Terrés. L'antic poblament, ja tirant endavant, aquí veuen una imatge de la vila romana de Campoy. Em sorprèn moltíssim, no he pogut estar en totes les sessions d'aquest interessantíssim congrés sobre masies, que no es parli d'època romana. És que jo, que tampoc em sento, he escrit bastant de romans, però no m'hi sento una bona especialista, encara perquè em sento més prehistoriadora, però que no es parli d'època romana, si estem seguint uns models molt semblants. Aleshores, tenim moltes viles i pràcticament totes al costat d'un mas o d'un, diguem-ne, d'una masia com aquestes que estava parlant. Em salto ja la vila termal. Aquest dia, remenant documents en l'Ajuntament de la Garriga, estàvem estudiant doncs, aquests documents que ens parlen dels metres quadrats o de les hectàrees que hi puguin haver en el sòl de la Garriga, la distribució dels productes i entrant doncs, a les masies, que és el tema que havia de tocar, doncs els hi faig un petit recull de les que ja. També haig de dir que la meva àvia era de Can Borrell, o sigui, una altra masia de la Garriga. Entrem a Campoy. A Campoy era una masia molt gran,
que sembla que ja remunta en el segle XIII la primera notícia escrita, ja és una compra. Després continua havent-hi més documents que ens parlen sobre el segle XIV. Però el que podríem dir és que es tracta d'un complex d'estructures, o sigui, un complex d'edificis, que en l'actualitat podem veure de la manera següent. És aquesta masia que respon als paràmetres d'una masia, diguem-ne, tradicional, una casa amb doble vessant, una gran casa, però amb construccions, amb elements nobles, com podem veure amb aquestes finestres gòtiques, el rellotge de sol, però ja per anar de pressa i anar sintetitzant amb aquests accessos a portes d'arc de mig punt, els hi podria dir que com arqueòloga, què és el que he vist? Que tots els elements ornamentals, sobretot els objectes mobles, sempre són fets amb gres roig. Suposo que del Bunsenstein en aquí fos a Tarragona, els hi asseguraria, aquí no ho sé. Aleshores, també recordant doncs, tot el que ens parlaven a casa, de com estava distribuïda els elements i l'espai interior, hi havia les eres, hi havia les quadres, hi havia les zones d'abocar la mesquita que servia per poder arreglar, per poder adobar els terrenys, però ja li dic que ser prehistoriadora m'atreveixo a dir coses que potser no podria dir si em dediqués a una altra especialitat. Fixi's en aquests carreus, que parlem d'aquestes carotes, bé, doncs jo aquí hi veig una arrel ibèrica. La muralla del Llestret, hi ha una alineació de carreus amb aquestes cares i és un element que és un element protector, igual com passa en la muralla de Tarragona en alguns carreus de la base de la Torre de Sant Magí. I he vist més elements molt més antics. Quan era petita, algunes persones que treballaven a Can Manel, que és una altra construcció que formava part d'aquesta masia, havia trobat monedes romanes, però també s'havien trobat altres restes, fins i tot una sepultura, i els he parlat del neolític. A Campoi no s'hi han practicat excavacions, per tant, no els puc dir. Aquesta construcció, al costat mateix de la masia, sembla un forn. Jo no els hi puc dir que ho sigui, ni s'ha trobat documentació que ho fos. Hi ha unes tradicions i uns contes que expliquen del Pelagatos i ens feien agafar molta por quan érem petits. Però anem a l'ala posterior d'aquesta... A l'ala posterior d'aquest conjunt. Doncs hi havia una casa-torre, això és una edificació de la segona edat del ferro, les cases-torres. I ara ho veurem, aquí veiem aquesta construcció i això només estudiant mitjançant l'arqueologia ho podríem saber. Hi ha com uns cossos afegits, o com jo he dit, probablement siguin, o no probablement, són els cossos originaris d'aquesta gran masia. El pou que la meva mare me'n parla, i a davant hi havia una altra bassa, fixin aquí la tapa d'aquest pou de gres roig. Ui, què passa aquí? Bé, aleshores, si en cas anirem a les conclusions, això ha estat com una mena de miracle que s'ha produït, perquè ja que no feia cas el pobre moderador, doncs hi ha la tecnologia, que el primer cop que veig que és intel·ligent, doncs, ja vaig una mica més així, doncs ja m'ha parat. O sigui que, i que saben que és l'únic que em pot parar la tecnologia, perquè jo no vaig amb aparatets ni vaig de manera convencional, sinó que jo vaig amb el tam-tam i els senyals de fusta que em de fum que em funcionen millor. Una foto de les eres amb els meus besavis, sí, aquests eren besavis, i ja doncs, els hauria pogut ensenyar més construccions, però aquesta és divertida. Aquesta teula fabricada aquí, que és un senyor que ha hecho, ja veurem, els lingüistes podran fixar-se amb l'ortografia, en tiempos de lluvia ha fet les teules. Probablement doncs, tot això va ser construït in situ i devia haver els fons, etc. Podríem anar ara a Can Terrés, que ja és un conjunt encara més ple d'adossats, amb el bosc, tant un com l'altre eren uns boscos que els hi podria explicar moltes històries. Hi ha una església romànica amb antecedents preromànics al costat de la vila, i ara sí que acabo, i anem a les conclusions.
Bé, m'era agradat poder-los explicar totes les activitats que s'hi portaven a terme, que era el bonic i el que era aplicable i tenia una projecció social, i les consideracions finals. Per mi una masia és un model de poblament que ens identifica, bé, l'altre era més elaborat, l'altre PowerPoint, és intrínsec nostre, és molt rellevant, és un espai patrimonial que ens representa a la nostra societat i a un gran espai on s'hi desenvolupen moltíssimes activitats, com pot ser la continuïtat, la transmissió de valors, la transmissió de costums i de llegendes, tot explicar els remeis, el treball, transferència de coneixement, és tot això. Aquí trobem una permanència d'elements molt més antics, almenys amb traces neolítiques, sí, i evidentment protohistòriques. Són nuclis autosuficients de producció d'aliments i centres d'intercanvi, fites territorials i elements primordials d'un paisatge molt específic de caràcter agrari. És una unitat, és un mòdul de caràcter geogràfic, llocs de residència, centres de cultiu de tot això que els he dit, i avui continuem desenvolupant un rol important, productiu i ara turístic. Voldria almenys passar els agraïments a les persones que m'han ajudat, al senyor Rocasens, que m'ha ajudat amb les fotos, la senyora Riera Marçal, la propietària de Campoi, que m'ha deixat entrar a casa seva, i els tècnics de l'Ajuntament, que ara em deixen remenar molts papers, i a totes les persones que han fet possible aquest estudi i sobretot els que han tingut paciència i m'han suportat. Moltíssimes gràcies a tots. Bé, em sap greu de tallar comunicacions, però perquè puguem tenir tots una mica de temps... I demano perdó, però... perquè pot ser una falta de respecte. Molt bé. Okay, a sí. Continuació, intervendrà Maria Àngel Santlleí, que ens parlarà d'una casa aranesa dels segles XVIII i XIX, sota PowerPoint de Ros. Quan vulguis. PowerPoint. Bon dia. Com ho hem de pronunciar? PowerPoint. Pierre. PowerPoint. Tens com... No n'has portat tu tampoc. A veure si sóc puntual. Ja em tallaràs. Molt bé. Bueno, bon dia. Bon dia a tothom, estic contenta d'estar aquí. Faig una comunicació una mica típica d'una zona de muntanya, que sóc aquí l'única que us en parla, i bueno, d'una casa. No és una masia, però quan vaig tenir coneixença del Congrés, doncs em va venir de gust parlar-vos d'una casa aranesa. Bueno, jo em dic Maria Àngel Santlleí, he treballat sempre en la recerca de història de la Vall d'Aran en època moderna, la meva tesi es va centrar sobre això, que es va publicar. També l'any passat vaig fer l'edició de les respostes dels qüestionaris de Francisco de Zamora a la Vall d'Aran, que són llarguíssims i que estaven inèdits, i és una bona font per la història agrària també. I bé, doncs, en la meva recerca de la història aranesa, que vaig centrar bàsicament en la vall i en les comunitats locals, universitats, vaig veure que hi havia un factor important, que era la casa. A la meva tesi parlava molt de les comunitats locals i dels arrendataris forasters, perquè l'economia de la Vall d'Aran en el segle XVIII se centrava en el comerç de la fusta, bàsicament, i en la migració temporal. Però llavors vaig aprofundint, es poden veure diferents nivells de casa, el que dèiem de les desigualtats de les masies, també dintre la Vall d'Aran, per molt igualitàries que siguin les comunitats de muntanya, també hi ha desigualtats. Hi ha cases fortes a cada poble, no a tots els pobles, hi ha cases fortes que destaquen a nivell de vall, alguna que potser us sonarà, que és casa Joan Xiquet de Vilamòs, que ara hi ha un ecomuseu, una altra casa que us sonarà és... que és casa del senyor d'Arròs, que és aquest poble, que el senyor era arrendatari de boscos i comerciant de fusta, Joan Xiquet era comerciant de bestiar. Aquest de casa del senyor us dic que us sonarà perquè és la seu de l'arxiu comarcal, l'arxiu es diu allà, General de la Vall d'Aran. Si algun dia teniu ocasió d'anar a la Vall d'Aran, l'arxiu no està a Viella, està a aquest poble que és Arròs. Arròs és un poble que està entre Viella i la frontera, una mitja muntanya, en aquesta època tenia una vintena de cases,
aquesta època, que he estudiat, que és finals del 18, principis del 19, a la Vall d'Aran hi havia uns 5.000 habitants, repartit en una trentena de nuclis. Llavors, bé, aquesta casa, casa de Peiponín, la veritat no havia reclamat la meva atenció. Us dic que ara, per aprofundir la història de la Vall d'Aran, doncs m'interessa conèixer casos de cases, no? Perquè això m'ajuda molt a desvirtuar tòpics que tots teníem sobre les comunitats de muntanya i sobre l'economia aranesa en general, perquè l'economia aranesa, depenent del bosc, depenent del comerç de bestiar, però també hi havia algunes cases, com s'ha revelat aquesta, que era bàsicament agrícola i ramadera i autosuficient. I doncs la vaig intentar estudiar una mica. La veritat, hi ha poca documentació. Una font important podria ser la casa mateixa, l'edificació. Es conserva, està tancada des de mitjans del segle XX, està en una ubicació propera a l'església, que això vol dir que és excèntrica, perquè les esglésies araneses no són centrals, són creades a posteriori del nucli urbà. Llavors, bàsicament, sempre són excèntriques. Aquesta està molt a prop de l'església i és molt gran de proporcions, té una planta més de les habituals. En Ferran Estrada i en Xavier Roger han estudiat molt bé la casa aranesa, la tipologia, l'estructura, i saben, doncs, bueno, aquesta et sobta, bueno, una mica per la mida, té una planta de més, i sobretot pel lloc molt estret on està ubicada, perquè sembla, doncs, jo suposo que és que es van engrandint en un moment i van aprofitar espais que potser abans era algun pati, etc. Aquesta casa, bueno, té com a patrimoni territorial, he treballat en un cadastre de mitjans del segle XIX, que, esclar, els valors cadastrals sempre s'han de... Doncs tenia un valor de 9.000 lliures i comprenia 130 galins de terres de conreu i 25 jornals de prat, que són les 2,8 hectàrees i 4,5 respectivament. Això dintre la mitjana del poble és important, encara que sigui una misèria, entre cometes. També és important el nombre de peces que tenien, unes 15 peces, aquí bastant importants, algunes de ribera, d'altres més a la muntanya. Com es van formar aquest patrimoni? Moltes vegades per compravendes, herències i també per moltes compres al comú. En aquesta època, a la Vall d'Aran, a finals del segle XVIII, va haver-hi molta venda de comunals, a vegades venda, a vegades cessió, i ells van ser actius en aquest procés. Fins i tot es veu que fan societat amb d'altres veïns per estigar terrenys cedits pel comú. També tenen conflictes amb el comú per apropiació de camins, o sigui, un camí que ha de tenir 18 pams d'amplada, ells van apropiant i hi ha un conflicte. I bueno, aquí seria tot l'aspecte patrimonial. Aquesta casa, ja us he dit, que es revela com una mica peculiar en el sentit que va seguir una opció agrarista. I també pel fet que dos dels seus membres, en Joan, van ser 10 fills, estan documentats 10 fills, no sé, s'han d'acabar d'estudiar si van morir joves, si van morir més grans, i n'hi han dos que van ser notables en el sentit de que van fer una carrera acadèmica i professional a fora de la vall. Un, bueno, es deia Joan Cau Aner, i va ser professor a Barcelona a principis del segle XVIII, ai, XIX, perdoneu, amb una escola de Carlos Ernesto Cook, que era una escola, perquè he pogut veure, liberal, ensenyava idiomes, va fer diversos llibres de gramàtica castellana, d'ortografia castellana i d'aritmètica per als niños, publicats tots a Barcelona en 1817, i després es va fer una segona edició en 1840. O sigui, aquest senyor, i una cosa curiosa, aquest senyor, en algun dels seus llibres posava Joan Cau i Aner de Peiponín. O sigui, el nom de la casa l'integrava en els seus cognoms. Això demostra l'apreci de la casa, com també passava amb un seu germà, que veurem després. La casa com a referent, bueno, ja ho sabem que el nom de... una cosa que us volia dir del nom de la casa, Peiponín, Pei és Pere en aranès, Ponín seria menut o petit, que és molt curiós perquè seria el paral·lelisme del Joan Xiquet que tenim a l'altre poble. Penso que pot ser una casa sortida, perquè hi ha casa, en aquest poble hi ha casa Pei, podria ser doncs algú sortit d'aquella casa, etc.
això s'ha de comentar. I sí, m'estic passant de temps, que sí. No, estic bé. Bueno, la formació d'aquests senyors no ho sabem. 3 minuts. Sí, sí, val, val. No, ara, bueno, aquest que és era una opció, diguéssim, que a cada casa aranesa hi havia sempre, bueno, com a moltes masies, un fill dedicat a la religió, als beneficis eclesiàstics. La Vall d'Aran va tenir al segle XVIII la proporció més alta de clergat que es coneix. Hi havia 153 capellans amb 30 nuclis habitants, o sigui, una mitjana de 5 capellans. Les rendes eren molt minces, però sempre hi havia, cada casa normalment intentaven col·locar un fill a la religió. I en aquestes cases més fortes, aquest fill normalment no fa la carrera al Vall d'Aran, sinó que la fa a fora. A vegades a Barcelona, a vegades aquest va estar a Barcelona, però després, al final dels seus anys, va estar a la Pobla de Segur, també de Prevera. Després hi ha un conflicte a Madrid sobre d'on ha de cobrar els beneficis, etc. I seria també una cosa a estudiar, que al segle XX molts també aranesos fan el salt a Barcelona, saltant-se a Lleida, com passa encara actualment, El centre d'atracció no és Lleida, és Barcelona. I això s'ha documentat en diversos casos, al segle XX i XIX, i aquest seria un prototip molt, molt clar. Llavors, ja anem, us explico l'altre germà, que és una mica més misteriós perquè em falten moltes dades. Només l'he conegut a partir de cartes que escriu quan està, no sé si exiliat a França, allà al 1850, i són cartes en què està preocupadíssim pel devenir de la seva família, no? I els està donant cada dia instruccions de com han de gestionar la casa, com han de casar la germana, tenen problemes a casa, els envia el que suposo que és la seva majordoma, els envia a Manolita, que us ajudarà en estos dies tan difícils. Quan l'hereu de la casa li explica que hi ha hagut riuades i el bestiar que se'ls ha mort, doncs ell li dona consells. I amb tot això, abans ell havia escrit un manual agrícola, que en diríem, que ara us diré el títol perquè és bastant curiós, i és molt interessant. Això es podria fer també una edició, aquest manual ja va estar publicat com un resum, però així in extenso no s'ha publicat. I és Origen de la decadencia de los propietarios araneses, con un plan de ventajas del buen hacendado, con un plan especulativo y práctico para que la casa de Peipunín a corta diferencia pueda seguir, si quiere verse libre de deudas, etcétera, etcétera, etcétera. Escrito en boceto por don Manuel Cauyaner a 10 de novembre de 1824. Doncs aquest text és molt interessant perquè et descriu la casa. Esclar, és un text que podria semblar teòric, podria semblar copiat d'aquests manuals d'agricultura i artes o del manual de Fra Miquel Agustí, etc. Perquè quan veus aquest títol, posa la casa Peipunín i dius, però bueno. Però realment parla de la casa Peipunín, parla del prat, de cada prat de la casa Peipunín. Aquest prat és de secà, doncs no produeix, heu de fer-hi un camp. En aquesta arbreda, malmés no plantar-hi arbres perquè se'ns moren tots. Els arbres s'han de plantar al voltant de la propietat perquè així ens aprofiten una mica el terreny del comú i no se'ns mengen els nostres conreus. Especifica molt bé. Per exemple, amb el bestiar també, doncs, especifica, tenen 103 caps de bestiar i el nombre ideal de caps de bestiar de les edats de les vaques, ovelles que han de tenir cada any, quantes n'han de vendre, quantes n'han de matar, quantes són pel consum, quantes són pel treball, molt especificat. Llavors, jo suposo que això, un que entengui molt d'agronomia, d'agricultura, de conreus de muntanya, doncs és un text interessantíssim. Només us volia, bueno, fer conèixer aquesta família una mica peculiar, encara l'estic estudiant, falten dades i precisament una família tan rica encara fa més llàstima que faltin dades, perquè les cartes d'aquest senyor, dues que n'he pogut consultar, són molt riques en aquest sentit d'estimació per la casa, d'intent d'organitzar la producció d'acord amb les seves possibilitats, de promoció dels valors, bueno, que era mossèn, no? Dels valors morals, insisteix molt
Doncs esclar, aquí també tenen un problema que aquí ha sortit. Resulta que l'hereu desapareix, se'n va pel que s'ha vingut. I ell doncs, diu que el pitjor que li pot passar a una casa que l'hereu se'n va. L'hereu se'n va perquè sembla que emigra a França, estan carregats de deutes, i diu, i aquest hereu amb l'excusa d'anar a fer diners se'ns n'ha anat. I llavors el segon germà és el que assumeix la propietat amb tots els consells d'aquest oncle. Només perquè sapigueu això, i és doncs, un referent de que un petit cas local pot ajudar a obrir molts interrogants, perquè ja se m'ha obert a mi. Les cases araneses que jo tenia in mente sempre eren comerciants de bestiar, gestors de boscos, superarrendataris d'arrendataris francesos, i aquesta és una casa forta, doncs una mica típica, i és interessant. No. Bé, continuant amb les presentacions, ara Eduard Milán, del grup Apropa't, ens presentarà la comunicació que enrere aparellada dels tarongers, un cas atípic de transmissió de propietat. Una comunicació col·lectiva que presenten l'Eduard Milán, com he dit abans, juntament amb Arantxa Morán, que és historiadora de l'art, Sonia Rosa Guisado, historiadora de l'art, conservadora, restauradora de béns culturals, i Jordi Petit, arqueòleg i historiador. Bon dia a tothom. En primer lloc, i per si la tecnologia o la taula em talla, presentaré les persones, i si em deixo alguna pedra, doncs mira, ja la buscarem i la trobarem. Apropa't, som una petita grupet, potser ens definim com a colla. Tenim un referent allà al nostre poble que alguns ja no ens deixen, no consta, que és el de Sant Martí de Provençals, integrat ja dins de Barcelona, i el referent de la colla del Safrà. Nosaltres modestament, l'únic que hem aconseguit amb diferència amb la colla del Safrà és que ells van viure 3 anys, nosaltres ja en portem 3 anys i mig, per tant ja estem contents. Dit això, veureu que en la presentació hi ha l'Arantxa, la presidenta de la Propa't, en Sònia Rosa i en Jordi Petit com a membres d'aquest treball. Ells estan avui treballant i a mi m'ha tocat fora d'època ventar aquest treball i fer-lo una mica visible. I bé, si em permeteu, intentaré fer una... No us explicaré la presentació, sinó que la intentarem tindre com a guió només. La teniu publicada, per tant la podeu llegir si us ve de gust en qualsevol moment. El que sí que voldria és allò que ens queda amb un treball de 4 anys, una mica amagat, que no s'ha fet públic, que no s'ha escrit totalment o que està dispers, com l'àmbit de Can Riera, l'àmbit de Sant Martí de Provençals, un àmbit dispers, i no oblidem un problema quan ens trobem una gran urbe com és Barcelona que l'ofega. L'àmbit dispers no s'entén, o encara hi ha qui no el vol entendre, com part de la... Molt bé, ens heu dit fa un moment, i agraeixo perquè vinc a aprendre i aprenc molt, el que és la diferència entre mas i masia, mas, terra i casa, masia, la casa. Per tant, l'àmbit dispers és ineludible si vam parlar de masos o de component potent en aquest àmbit. No? Sant Martí de Provençals ha tingut etapes en les quals ha tingut que lluitar molt per conservar algun mas, algun petit pam de terra, i ara tornem al nucli antic de Sant Martí de Provençals, aquí està Toni Santos, també del Centre d'Estudis de Sant Martí, podrà corroborar. No s'han derrocat perquè els veïns s'han plantat, i a més físicament. Si no, avui en dia no existiria pràcticament ni l'església. O sigui, dit això, voldria fer una crida
també amb aquests avenços podem estar aquí i alhora comunicats a l'altre extrem de la, del món, però no tot el que es publica voldria dir que té el rigor que mereix. Ni tots, i amb això és defensar la universitat com a element, jo sóc de l'opinió que cal anar a la universitat, agafar una base, sortir com a modest o modest aprenent i aplicar després l'experiència pràctica, anar buscant i anar practicant, o estudiant i fent pràctica. Per tant, això de la, copiar i enganxar és un perill. I aquí voldria fer, no vull entrar en crítiques, però sí voldria distingir, que tinguem molt clar, quan busqueu a la wiki, quan busqueu a internet i de més, haurem de distingir en la casa d'en Riera, o sigui, i per això fem el títol tan llarg, la casa Can Riera parellada dels Tarongers. Can Riera està documentada, és la casa on la família Riera, i aquest ordre el tenim documentat, és la casa on la família Riera després s'incorpora a la família Parellada i finalment hem documentat, i és gràcies a un hereu, diguem, de la branca genealògica, que ens diu, ui, pues jo la coneixia com la Can Riera dels Tarongers. Hi ha un document que ens ho acredita. Hi ha un document que el senyor Ramon Riera, en el finals del segle XIX, demana fer una tanca en el seu tros on hi ha els tarongers. Per tant, trobem que tot allò que popularment ens van explicant es pot documentar i cal documentar. Per tant, no hi ha que confondre amb la casa Riera, que també estava a Sant Martí, però el senyor Riera, i perdona que no me recordi el segon cognom, ja em sortirà, va generar i va crear el Guinardó. No ens consta ni ens hem documentat que aquest senyor naixés a Can Riera per allà dels Tarongers, sinó a una casa Riera que estaria, ja no hi és, al carrer Freser i Indústria de Barcelona aproximadament. Dit això, d'on ens ve el neguit o la inquietud de la masia Can Riera? Hi ha un pla urbanístic que es diu Sector Prim, en el qual nosaltres, com a veïns, tenim el que vulgarment es diu una emprenyada. Avui en dia ho diríem d'una altra forma més formal, però l'emprenyada ens va vindre quan en les obres de l'AVE i de més es tira avall tot el tema de la Vila Romana i de més, i es tira avall perquè s'ha enderrocat, vull dir, excepte alguns elements més o menys, diem, ortodoxament emblemàtics, la resta s'ha enderrocat i són murs que tenen molta història i molta tradició. Estic parlant del segre quart. Davant d'aquesta emprenyada ens posem una mica en alerta, no? I trobem a l'entorn que a 600 metres hi ha una masia. Una masia, afortunadament, són aquelles coses paradoxes que està protegida en un entorn urbà i es manté. Però hi ha l'alcalde de Barcelona, se li escriu, escolti'm, que hi hauria que modestament demanaríem protecció d'això, perquè veiem que el pla urbanístic li diu farem quatre fotos i ho tirarem a terra. Sorpresos, i a més en el projecte hi ha dues ratlles que diu pequeña construcció rural i fa una foto molt difuminada, pitjor que aquesta. O sigui, i això és tot el que hi ha en un estudi urbanístic. Davant d'això, del risc i el perill que comporta això, ho denunciem. L'alcalde en aquell moment, i fet consulta a Habitat Urbà, diu que no pot ser, que això de modificar un pla urbanístic, que això de protegir podria ser un greuge comparatiu, bah, li diu a un veí que no pot ser. Llavors la resta de veïns, l'entorn social i polític també posa les seves raons, no? I finalment, i no és fer propaganda, el grup d'iniciativa Esquerra Unida, tant a districte fa una pregunta com a la Casa Gran, fa una moció amb la qual finalment es modifica el pla urbanístic gràcies a aquesta moció, dient, és el propi ajuntament, el propi alcalde, el que modifica el pla urbanístic i protegeix Can Riera. Per tant, tenim ara una cosa que és que Can Riera la tenim protegida. El que no s'entén, o de moment no s'entén, és que el mas Riera quedi protegit. I nosaltres hem dit, associar casa és associar la Riera d'Horta, és associar una regadora que si no s'entenia allà es pogués fer conreu, però tot això no entra dins dels plans urbanístics
i molt menys el que puguem admetre una clau urbanística 24, que és aquella que diu, bueno, i conrearem una mica la terra, que sortosament Can Riera encara té tot el parcel·lari original. Doncs això, de moment, si no ho fa algú, no ho salvarem. La foto tercera és una mica més bucòlica. La placa, amb aquella que acaba de veure ara la ponent a la Vall d'Aran, de 1570... El 1570, perdó, sí, Campoy. 1570, mira, aquí diuen que posa 1574. En parlarem de tot això també. Hi ha una finestra gòtica. Aquí hi ha un esbojarrat dins de la colla que diu que aquí posa RP. No sé, mireu-lo en detall si voleu, perquè només ho, de moment estudiosos han dit que no. I RP tindria sentit si vinculem Riera Parellada. És allò, aquell compromís entre dues famílies. Després, en el treball, anirem veient que ho trobarem tota la genealogia. Afortunadament, vaig seguint una mica aquest esquema, veureu que ja part de la casa està soterrada. Això té un sentit perquè al segle XIX, a principis del segle XIX, va haver-hi un parell de riuades de la Riera d'Horta, a mitjans i a finals dos més, i des de llavors es va en costació, van pagar els propietaris de les terres, la Diputació i l'Ajuntament de l'època de Sant Martí, els murs que ara tenim allà. O sigui, són murs que tenen més de 200 anys, són d'obra civil, bueno, són macos de veure i macos de conservar si es desitges. Tornant a Can Riera, veureu que tenim la sort que està molt ben documentada. Molt ben documentada vol dir que en portem 4 anys fent de rateta d'arxiu i anar buscant molta documentació dins dels arxius. Això ens ha permès documentar-la molt bé i la genealogia ser bastant justificar molt bé també la genealogia. Perdoneu si hi ha alguna errada, és un treball inacabat, és un treball que hem de continuar encara. Vaig passant. Els plànols, no n'hi ha plànols de Can Riera, hem aixecat uns plànols així d'anar per casa i almenys ens permeten veure el que és la planta baixa, primera planta, i quan tinguem temps farem les golfes, que són molt interessants. Veieu aquest punt, no sé si surt el ratoner, sí. Doncs aquest punt d'aquí, adossat, aquest d'aquí, nosaltres voldríem dir que és una mena de torre de guaita molt modesta. Perquè sense ser una masia fortificada sí que entraria alineada amb l'Església de Sant Martí i probablement altres alineacions i seria un punt de vigilància molt important. Té espillera, etc. Ho deixem com un tema a aprofundir més. Cartografia, molt interessant la de Sant Martí de Provençal, si teniu temps i ganes. Des de 1836 tenim la Recomtal. Tot això està tret a l'ACA majoritàriament, agrairia des d'aquí a l'ACA, agrairia també a en Xavier, ho deia per allò del temps, a Xavier Parellada de Sant Vicenç dels Horts, últimament he tingut contacte i ell fa temps que estudia la família Parellada i es va quedar clavat en un punt del segle XIX i deia què ha passat amb la masia que va desaparèixer, de la masia Can Parellada. Nosaltres justifiquem aquí i li donem arguments i a posteriori d'aquest vincle i nosaltres com a propa tornem a insistir intuïtivament quan ens vam legalitzar vam dir, i alguns ho pregunta, quin àmbit territorial teniu el Pla de Barcelona? Perquè ser massa locals a vegades no té sentit i aquí a Can Riera ens ho hem trobat. El vincle casa-família amb la genealogia ho trobarem. Es genera entre un Riera de Can Riera de Sant Martí de Provençals i uns Parellada de Sant Vicenç dels Horts. O sigui, tot el Pla de Barcelona, entre Llobregat i Besòs. És molt interessant. Bueno, ens omple una mica d'orgull d'haver començat un treball en el qual encara ens dona per molta cosa més. Recap, sobretot aquest de Llorenç Preses i Puig, insisteixo perquè és un plànol molt poc conegut, és únic, el que té l'Ajuntament de Barcelona no val per res, és un esborrany i no val, heu d'anar aquí al RECAP si el voleu trobar. I ens permet veure una època de Sant Martí de Provençals en la meitat del segle XIX, una època molt interessant de treballar.
amb el parcel·lari Pedro Moreno Ramírez i finalment amb Vicenç Martorell, que és una joieta de parcel·lari. La genealogia, veureu, hem intentat ser ordenats. Aquí la tenim més o menys la branca principal, és un esquema principal, és molt més ampli, el tenim treballada i voldríem aquell que tingui interès a disposició, no? Un agraïment als arxius i un reconeixement d'allà als arxius on hem estat cercant. Sobre l'ACA, dir que l'Arxiu de la Corona d'Aragó encara depèn del Ministeri de Cultura. Hi ha qui s'està plantejant que si hem de mirar la Hisenda, que si hem de mirar... Jo demanaria, si algú té capacitat de plantejar-ho formalment, és que a veure si l'ACA passa, no sé, a formar part de l'Arxiu Nacional de Catalunya, alguna història així, perquè ole la gent que està treballant allà, gràcies a aquesta gent, però perdre un paper pot implicar perdre la memòria, pot implicar moltes coses, i bueno, seria, aquí ho deixo. La Hisenda Pública és un element, veure que és un treball que no està massa polit, hem intentat ser molt fidels, ja en el segle XVIII ja es feia servir el que avui diríem un Excel, i per tant més o menys hem extrapolat i hem agafat un Excel per fer-ho i veure que la Hisenda Pública arrenca en 1773, ens dona molta informació i ens diu fins a data de 1900, fins avui, vaja, 1940 i escaig, tota la família Riera com va anar heretant això. Em deixo poder l'element singular, que no atípic, que és que casa i família van lligades. Aquí, en un moment determinat, és una pobilla que ve Donzella de Sant Martí de Provençals amb ascendents de Sant Andreu, també ho haig de dir perquè no hi hagi picabaralles, de Sant Andreu del Palomar, que aporta la casa de Can Riera, el Mas, i ajunta amb un que no era en aquell moment hereu, sinó fadrister, de Sant Vicenç dels Horts. Després aquest queda com hereu de Sant Vicenç dels Horts, de Can Parellada i de Can Riera de Sant Martí. Per tant, casa típic també, allà aquell dit popular, és que si la dona, no, gràcies a aquesta dona es continua la branca, i l'única condició que posa l'avi és que s'intercanvi els cognoms. Per això l'embolic que veureu per aquí, veureu que posa Riera, Parellada, Parellada i Riera. No són problemes de redactat, sinó és l'intríngulis, per dir-ho d'una manera, d'aquest treball. Veureu aquí, intentem, aquí hi ha anotacions que posa 032, 033, 36, hem intentat tota la documentació d'aquests 4 anys digitalitzar-la, la teniu a disposició, no la farem pública allò perquè no podem, perquè és documentació que ens ha facilitat l'ACA, estem submesos una mica a aquell tema arxivístic, no? Però que sí que es podrà consultar, no sé, ja buscaríem fórmules si algú té molt d'interès. Llavors el que intentem, i veureu que aquest treball, més que un gran tesis, i disculpeu perquè no, alguns no som doctes en el tema, vol ser un petit esquema de dir com es començant pràcticament de zero, fins on arribem, com arribem i què, quin contingut tenim, on el tenim, que és el Centre d'Estudis de Sant Martí, ara al carrer Andrade 176, allà ens trobareu de moment els dimarts, i si algú té interès en aprofundir en això o en algun tema de Sant Martí de Provençals, benvingut sigui, una altra mica la genealogia, i aquí ho deixo. Cal que continuem amb l'estudi i t'hi esperem, amb singular i amb aquesta confiança de que poder ens hi trobarem. Gràcies. Sí. A continuació, en José María García Fuentes presentarà la comunicació La Masia de Tots els Catalans. Hem anat canviant, primer hem fet les comunicacions més de tipus històric, aquesta primera ha entrat més en l'àmbit de recuperació i reivindicació del patrimoni, ara entrem en un parell de comunicacions que ens parlaran sobre la imatge de la masia i l'interès del,
del seu estudi per determinats autors de principis del segle XX. Controles el temps? Bon dia a tothom. Jo avui els parlaré de la masia de tots els catalans, que no és altra que Montserrat, encara que sigui aparentment dit així parlar de masies i de Montserrat pot sonar una associació una mica estranya, però com intentaré explicar bastant de manera general, no ho és, perquè la construcció del Montserrat modern és un procés que està estretament lligat a tota la discussió sobre la masia catalana i en concret a tots els estudis fonamentals que es fan al voltant de la masia a principis del segle XX i des d'aquest punt de vista Montserrat esdevé una mena d'observatori privilegiat des del que reflexiona al voltant de tot l'imaginari social i polític que associem a la masia catalana tal com l'entenem avui dia. En aquest sentit, la meva presentació serà molt general, per motius evidents de temps. Si vostès volen aprofundir en qualsevol dels aspectes, la comunicació, si no està penjada, m'imagino que ho estarà, es detalla ben bé quina és l'argumentació de tot el que explicaré amb tots els temes que ja avanço que em deixaré. I fonamentalment acompanyaré l'explicació amb algunes imatges que són aquelles que no es troben a la presentació. Bé, la discussió sobre Montserrat, com segurament vostès saben, i el Montserrat que avui coneixem, com la masia que avui coneixem, i de fet aquest és part de l'entrellat del procés, forma part d'un complex, un procés força complex que s'inicia a principis del segle XIX, en el cas de Montserrat, amb la Guerra del Francès i la destrucció completa dels edificis que formaven l'antic santuari monestir. És aquesta imatge que veiem ara en aquest gravat que es va publicar a la història de Catalunya de Víctor Balaguer. Això va fer que el monestir quedés el monestir i el santuari quedessin completament destruïts i evidentment la situació de principis del segle XIX posteriors a la Guerra del Francès no va fer possible una reconstrucció fàcil de Montserrat, de manera que hi havia un doble problema, d'una banda el per què reconstruir Montserrat i de l'altra el com reconstruir aquestes arquitectures. La desamortització uns anys després va acabar d'estroncar qualsevol possibilitat de reconstrucció. I evidentment en tot aquest panorama on no és gens evident el per què reconstruir Montserrat i el com reconstruir Montserrat, hi haurà un punt d'inflexió fonamental que serà la intervenció de Víctor Balaguer a meitats del segle XIX, en el que intentarà reconceptualitzar tots els monestirs espanyols i en concret Montserrat, que esdevindrà el centre de l'univers simbòlic que ell volia construir per un projecte de federació ibèrica, encara que avui parlar de federalisme ens sona una mica al fullet del federalisme, però bueno. A mitjans del segle XIX era un tema molt seriós i que tenia molts adeptes. Llavors, dintre d'aquest imaginari, Víctor Balaguer promou la reconstrucció de Montserrat, com promourà el manteniment i la reconstrucció d'altres monestirs. És el primer que se centra també i que s'interessa per Ripoll. I en el cas de Montserrat, insisteixo, em deixo molts temes pel camí, després en podem parlar si volen, la comunicació i en totes les referències. En el cas de Montserrat, una vegada aquest procés s'engega a nivell polític i social, hi ha el problema de com reconstruir els edificis del monestir. Uns edificis que coneixem a través d'algunes pintures i d'alguns gravats, però que són edificis que estaven en ple procés de transformació quan van ser destruïts, de manera que van deixar una petjada bastant caòtica d'edificis com encara es pot veure avui dia. Evidentment són un tipus d'arquitectures que no es poden reconstruir, això no és el Partenó de l'Acròpolis que coneixent una base o un capitell podem reconstruir de manera idealitzada tota l'arquitectura, sinó que és una arquitectura impossible de reconstruir si no hi ha un aixecament absolutament acurat que no n'hi havia. Per tant, s'havia de trobar un model arquitectònic amb el que construir Montserrat.
Víctor Balaguer ho tenia molt clar. Víctor Balaguer somiava un Montserrat gòtic, perquè evidentment s'associava el gòtic a la ciutat i a la llibertat, al liberalisme polític que ell defensava. A més, volia dir recuperar l'esplendor de la Catalunya medieval, quan Barcelona controlava tot el comerç del Mediterrani i de més. I per això es feia fotografiar davant del claustre gòtic de Montserrat d'aquesta manera el 1868 a la famosíssima fotografia. Convé recordar que en el moment d'aquesta fotografia el claustre era aquest, i s'obren els comentaris sobre el per què d'aquest emmarcament tan precís, que sembla simular que el claustre encara existeix en tot el seu esplendor. De fet, això és un procés que va paral·lel a altres processos que tenen lloc a Barcelona, com per exemple la construcció de la façana de la catedral, i que marca un canvi de gust, des d'un gust social i polític neoclàssic cap a un gust gòtic que s'associa a tot el romanticisme i a la renaixença del segle XIX. De fet, això acabarà definint un projecte més o menys neogòtic per a Montserrat, que és aquest projecte de l'arquitecte Villar i Lozano, que de l'arquitecte Villar i Lozano, i és un projecte que després de la frustració del projecte balagueria amb l'abdicació del rei Amadeu I de Savoia, i aquí l'ideal federal és bastant evident en relació al cas italià, després d'aquesta frustració, el grup de Vic, el famós grup de Vic, que organitza les campanyes patriòtico-religioses dels anys 80 i 81 a Montserrat, s'apropiarà de tot aquest imaginari balagueria i intentarà apropiar-se també de la construcció de Montserrat. I serà en aquell moment quan Jaume Culell parlarà per primera vegada del Montserrat com a la masia de tots els catalans, forjant una expressió, la masia de tots els catalans, la casa pairal de tots els catalans, que esdevindrà cada vegada més present i que als primers anys del segle XX trobarem que tothom es refereix a Montserrat en aquests termes, de la mateixa manera que es refereixen com al Palau de la Regina de Catalunya. Perquè, de fet, en totes aquestes demostracions, Montserrat esdevé un camp de batalla, de diverses maneres d'entendre Montserrat, en el que l'arquitectura, evidentment, aquí és bastant evident aquesta associació i reinterpretació de la fotografia balagueriana amb altres simbolismes, en el que l'arquitectura i la definició de com ha de ser l'arquitectura de Montserrat, si gòtica, si romànica o altres models, serà fonamental. I en aquest sentit hi ha un punt d'inflexió molt important, que és quan el nou abat Marcet, la primera cosa que fa quan es nomena abat coadjutor de Montserrat, és demanar a August Font, l'arquitecte que estava acabant la façana de la catedral de Barcelona, un projecte de façana per a Montserrat. Perquè Montserrat en aquell moment no tenia imatge, era aquesta fotografia que es veu ara a la pantalla, que prové d'una publicació americana de principis del 20, Montserrat no tenia façana, i el jove abat Marcet, que en aquell moment tenia menys de 30 anys, si no recordo malament, el primer que fa és demanar un arquitecte molt gran, el que havia construït la façana de la catedral de Barcelona, demanar el seu consell per definir un projecte de façana a Montserrat. I la resposta d'August Font és aquesta, que és una mena de façana que, bueno, si vostès s'hi fixen, trobaran que s'assembla bastant al que podem entendre com una masia catalana. Una masia catalana que és la façana del monestir, i que no respon ni a models d'arquitectura religiosa gòtica ni romànica. De fet, tot aquest imaginari té a veure amb tota aquesta discussió sobre el simbolisme de Montserrat, i en el fet de que, com l'arquitecte Gaudí també en aquells anys treballant a Montserrat, bueno, uns quants anys abans amb el Villar i Lozano, explicava, el simbolisme que s'associava a la masia era que la masia és la petita nació de cada família. De manera que associar Montserrat com la masia de tots els catalans volia dir que era la petita nació de tots els catalans, de tota la família catalana, ho volguessin o no ho volguessin.
De fet, en aquest sentit és bastant interessant, ja des d'una discussió més arquitectònica, veure com la línia entre la Masia i el Palau, això Antoni Gaudí també ho explica molt clarament, és bastant fina o permeable, perquè depenent la riquesa de la decoració, una Masia molt popular esdevindrà un palau i al contrari, empobrint un palau tindrem una Masia. De manera que el model d'August Font també sembla fer referència a altres edificis bastant idealitzats com la Casa Gralla o com altres monestirs que es veien a la Barcelona d'aquell moment. I finalment és Puig i Cadafal qui en un moment absolutament que encara està per estudiar en profunditat defineix un projecte per traslladar o definir amb molt més rigor aquell primer projecte que vèiem d'August Font i defineix un model d'arquitectura bastant complex on aquesta façana de Montserrat és una mena de façana de masia rica, mig camí entre la Masia i el Palau, entre la Masia de tots els catalans i el Palau de la Regina de Catalunya. La discussió és molt més complexa, però em sembla que és bastant interessant si posem en paral·lel la tasca de Josep Danés amb l'estudi de la Masia, Josep Danés com a arquitecte també de Núria, del segon gran santuari de Catalunya, i si analitzéssim el projecte de Núria, per exemple, en paral·lel al projecte contemporani que està fent Puig i Cadafal en aquells anys a Montserrat. I permet també incorporar a la discussió tot el contingut i la ressonància moral que hi ha darrere de la construcció del simbolisme modern sobre la Masia catalana. I ho deixo aquí, perquè crec que... Bé, moltes gràcies. Ara continuarem amb una temàtica semblant, no?, del simbolisme a la Masia i els creadors o mantenir aquest símbol de la Masia, amb la comunicació de Montserrat Solà, la ciutat de la Masia catalana, la construcció cultural del món rural català. Molt bé. En principi el passe de positives d'automàtic no m'acompanya a l'exposició perquè de fet respon a un muntatge que vam fer i que acompanyava l'exposició que podeu veure. Aquí fora i aniran passant fotografies. Això de fet va ser com un divertiment que vam fer, que era de tot el fons de l'estudi de la Masia catalana, que són més de 7.700 imatges. Vam intentar com fer una mirada transversal i fixant-nos en elements curiosos i que ens sobtaven i que fins i tot de vegades entraven en contradicció amb el que justament pretenia l'estudi de la Masia catalana, que era fixar una imatge determinada del món rural. Vull dir que espero que ho disfruteu. Com bé sabeu molts de vosaltres, doncs entre 1923 i 1936 es va desenvolupar una empresa cultural de gran abast, que era l'estudi de la Masia catalana, amb una pretensió multidisciplinar que pretenia estudiar tant l'arquitectura de la Masia, però també les formes de vida que s'associaven a aquest edifici i que principalment es va desenvolupar a Catalunya i a les Illes Balears. Es va desenvolupar sota el mecenatge d'en Rafael Patxot i Jobert, un personatge que fins fa poc també havia sigut poc conegut, jo crec, i però arran, sobretot l'any passat del 50è aniversari de la seva mort, es van començar a fer molts actes i a difondre la seva tasca i que va ser encarregada al Centre Excursionista de Catalunya. Fins fa poc el testimoni més visible d'aquest estudi havien sigut justament aquest fons fotogràfic, unes imatges que tenen un alt valor documental, però que alhora van fixar en el paper, però també en l'imaginari col·lectiu i popular, una determinada imatge de la Catalunya rural. La recerca que vaig efectuar entre el 2007 i 2010 arran d'una documentació que es va localitzar al Centre Excursionista de Catalunya, documentació que pertanyia a tots els moviments i la correspondència que s'havia generat des de l'oficina de l'estudi, em va permetre resituar i tornar a contextualitzar el que havia significat i transcendit l'estudi de la Masia catalana en quant no només als resultats, sinó també en quant a la ideologia i pretensions
que hi havia al darrere i també deixar-lo de considerar el germà petit de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya, que sobretot que també havia sigut patrocinat per en Rafael Patxot i encarregat a l'Orfeó Català i que pretenia recollir les cançons tradicionals que encara restaven vigents arreu del territori de parla catalana, i que sempre doncs havia sigut com vist com el germà petit i sobretot conegut només el tema de les fotografies. Com deia, no entraré molt a explicar què va ser l'estudi de la masia catalana, l'exposició que teniu aquí fora, en podeu veure en resum i també gaudir de les fotografies, però sí insistir doncs en aquesta, en les idees principals de com es va desenvolupar. Pretenia ser una obra de gran abast, és a dir, que a nivell territorial, per tant, es pretenia estudiar aquesta arquitectura de la masia i de la vida pagès, tant del Principat com del País Valencià, com de les Illes, com de la Franja, i sobretot fer-ho des d'una perspectiva interdisciplinar, és a dir, no només interessava l'arquitectura, sinó que també es volia documentar doncs, les formes jurídiques de l'herència, les feines del camp, el folclore, la indumentària, les festes i costums, etc. L'estudi tenia una ambició científica i de fet es va dotar d'una sèrie d'instruments, podríem dir, metodològics per desenvolupar-se. Es va constituir una comissió directora en la qual el principal impulsor, l'acabem d'esmentar el meu company anterior, era en Josep Danés i Torres, l'arquitecte olotí, en Lluís Bonet i Garí, també arquitecte provinent del Maresme, i l'equip polític, en Batista i Roca. També es va constituir una comissió assessora en la qual formaven part persones que en aquell moment estaven situats en els diferents àmbits que també es pretenia fer des de l'estudi, en el qual trobaríem noms com Eduard Fonsarel, Antoni Griera, en Rossen Serra i Pagès, en Jeroni Martorell, etc. Persones doncs, vingudes del món editorial, del món de la ciència, del món dels monuments, de la lingüística o del camp folklòric. El projecte realment era ambiciós. De fet, es havia previst en dues fases, una primera fase dedicada sobretot a la recerca, la recopilació i ordenació dels materials i que havia de constituir un gran arxiu gràfic, s'havia previst en 2 anys, això es va allargar fins que es va aturar amb el 36, i una segona part que, al igual que l'obra del Cançoner, pretenia la publicació del que coneixem com els materials, per tant, es pretenia fer com una mena d'enciclopèdia, no?, del món rural, tot i que, malauradament, l'adveniment doncs, de la Guerra Civil va aturar la publicació d'aquests materials, tot i que sí hem pogut documentar i tenim molts treballs inèdits que ja s'havien començat a rebre a l'oficina de l'estudi per a ser publicats en aquests materials. A l'oficina de l'estudi, com us dic, que també n'hi havia, o sigui, el projecte de l'obra del Cançoner i de l'estudi de la Masia realment tenen molts paral·lelismes, es van conservar de la mateixa manera i amb una ideologia subjacent similar. L'oficina de l'estudi de la Masia Catalana també es dota d'una sèrie d'instruments de recerca, doncs des de la creació de cèl·lules, croquis, elaboració d'enquestes, es fa un buidatge molt exhaustiu d'arxius, de bibliografia existent, etc. al voltant de la Masia, i jo destacaria 3 dels aspectes que crec que cal subratllar. D'una banda, que es va elaborar un nomenclàtor de Catalunya i es va elaborar un mapa comarcal que el podeu veure aquí fora, que actualment està a la cartoteca del Centre Excursionista de Catalunya i que fa una divisió territorial per l'estudi de la Masia que després serà utilitzada per en Pau Vila en la seva ponència sobre la divisió territorial de la Segona República. També a nivell metodològic, i a l'igual que havia fet a l'obra del Cançoner, l'estudi s'organitza en missions, no?, que coneixem com les missions metòdiques, sobretot destinades a l'estudi de les masies del Pla de Barcelona i del Maresme, que eren les masies que en aquell moment, als anys 20, doncs, tenen més perill estan patint l'amenaça, entre cometes, de desaparèixer i de ser eliminades. I una altra qüestió important també crec en quant al disseny metodològic de l'estudi va ser les fonts d'informació, que es bastirà sobretot de tota la xarxa de centres d'estudis, de centres excursionistes que hi ha escampades per arreu del territori, uns centres d'estudis que, com sabeu, practicaven el que s'ha anomenat excursionisme científic perquè era, no només significava anar a caminar i descobrir el territori, sinó que era descobrir i conèixer també el patrimoni i també aquesta conscienciació de que hi havia un patrimoni arqueològic, històric, etnogràfic, artístic, doncs, que calia conèixer i preservar. A banda també, evidentment, es recorrerà a institucions del país com l'Ateneu Barcelonès, l'Institut Català Agrícola de Sant Isidre, la Universitat, Palestra, etc. Sobretot doncs, a persones que estan vinculades bàsicament als sectors burgesos i vinculades a la vida intel·lectual i cultural del país en aquell moment.
Com he dit, sobretot el que m'interessava la comunicació d'avui subratllar és la ideologia i el context social de l'estudi i que lliga amb moltes de les afirmacions que ja hem fet aquest matí aquí al Congrés. Evidentment, l'execució de l'estudi s'emmarca dintre un corrent noucentista i en Rafael Patxot això ho expressa des del mateix origen que encarrega l'obra. Per ell, l'estudi té una raó íntima d'ordre moral, és a dir, això s'ha d'inscriure doncs, en aquesta visió apocalíptica que hi ha als anys 20 d'un augment de la industrialització, del creixement demogràfic, de les primeres migracions a Barcelona i que també en termes socials això s'està traduint en termes de transformació de les estructures familiars. No? Per tant, l'estudi de la Masia cal veure com una apologia de la família i evidentment en un moment doncs, que s'està projectant el país amb aquest impuls de modernització del país calen uns valors estables, uns valors morals que identifiquin l'especificitat del poble català i posin el fonament del que ha de ser la societat catalana del futur. Així doncs, es va configurant aquesta imatge del món rural català que té l'edifici de la Masia, l'eix a partir del qual es construeix tot aquest imaginari i per tant l'estudi esdevé una base documental doncs, de sostenir aquesta tesi de que la família troba en la Masia la seva màxima i pura expressió. Evidentment això lligaria també amb tot el paral·lelisme que ja s'ha explicat i per tant no traduiré i com podeu comprovar les masies que més es retraten són les masies pertanyents a la Catalunya Vella que en l'imaginari d'aquesta gent doncs, són les masies que ens havien de representar. Citau simplement doncs, que l'ús de la fotografia és clau en aquest procés de construcció d'aquest imaginari, perquè com deia, la fotografia fixa en el paper però també en l'imaginari no només l'estat d'unes masies, d'uns objectes, sinó una determinada imatge de la Catalunya rural que està amenaçada i que malgrat que la visió d'aquestes fotografies majoritàriament és arquitectònica, i això s'explica perquè el principal impulsor és arquitecte, i que ha tingut la crítica, l'estudi de que ha sigut era una obra molt massa èpica, basada molt en el voluntarisme i que domina aquesta visió arquitectònica, crec que cal llegir entre línies i veure que l'interès i donar aquesta mirada més etnogràfica i antropològica, perquè quan es vol estudiar les formes de vida pagès, el que es volia precisament és buscar en aquest món rural les essències no només nacionals, sinó també morals del que havia de representar, el que havíem de ser com a poble. I això en Patxot ho té molt clar des de l'encàrrec del projecte i també en l'edició dels materials que procurarà. I per ell el capítol del folclore i de l'etnografia és, ho deia ell, és el més interessant del llibre. En Patxot ballarà perquè aquesta interdisciplinaritat es vagi mantenint al llarg de l'estudi i de fet hi ha molts treballs que no són coneguts en Joan Amades o en Reguer i Salvador Vilarrasa que, sí, acabo ja, ens ho demostren. Hi ha un estudi de cas que és un treball sobre els cicles de la vida pagesa d'en Lluís Torres i Nató que ens serviria per exemplificar això i en el qual doncs, trobaríem aquesta pretensió de glorificar la vida de la masia, és on hi ha les sanes costums, és on hi ha el seny, és on tothom viu en harmonia, masovers, jornalers, etc. Perquè el que s'intenta és cristal·litzar aquesta imatge d'ordre i d'estabilitat i unitat de la família sota l'aixopluc de la masia. Per tant, per concloure, diria doncs, que el propòsit de l'estudi era documentar de forma exhaustiva el món rural, que era on creien que estava dipositat els valors socials i morals que devien fonamentar la modernització del país. Per tant, l'estudi de la Masia és un projecte d'institucionalització cultural del noucentisme que volia escriure una enciclopèdia del món rural que fos fonament del país que s'havia de construir i buscava en la vida pagès la pròpia identitat de la que, com s'ha dit avui aquí en altres moments, encara crec que en som hereus. Moltes gràcies. Bé, i per acabar aquesta tanda de presentacions, la comunicació que presentaran en Santi Ponce i en Cinto Torrents, el Colomer Masgermend de la Comuseu del Blat. Ja estem a la dimensió més patrimonial, hem anat des de la part més històrica fins a aquests nous usos dels masos. Falten mitja hora per acabar la sessió, més o menys, per tant tindrem uns 20 minuts després de diàleg, amb la fila zero sobretot. La comunicació que presentem el Colomer, Mas Germend de l'Ecomuseu del Blat, la podeu consultar, l'hem estructurat en 5 grans apartats. Un és fer una descripció de l'origen i evolució històrica d'aquesta masia ubicada al municipi de Tardell però molt a prop de Tona. En un segon apartat
tractem sobre les col·leccions que el seu propietari va anar recopilant, més de 1.000 peces, i vam, a través d'unes campanyes vam inventariar i catalogar les col·leccions que després comentarem. Hi ha un tercer apartat que expliquem com a partir d'aquestes col·leccions i d'una de les col·leccions que justament es diu Museu del Blat, iniciem el projecte de creació d'aquest museu a l'aire lliure de xarxa de patrimoni rural de la Plana de Vic. I després parlem de les diferents seus patrimonials que té actualment ja l'Ecomuseu del Blat i que es poden visitar, i que són aquestes seus escampades en el territori. Finalment, proposem uns referents per poder valorar de forma, la forma de vida dels pagesos i la seva evolució a partir del coneixement dels paisatges agraris, dels oficis menestrals, de les fonts orals i de les tècniques tradicionals, en concret de la restitució de la rotació de conreus quadrienal del Trènit, que en diem que va desaparèixer, que pressuposava l'agricultura orgànica avançada i impulsada, iniciada al segle XVIII, venia del segle XVI d'Holanda i d'Anglaterra, i que es difon a moltes parts de Catalunya al segle XIX i desapareix a mitjans del segle XX. Jo, sí, el meu company encetarà. Haureu vist que us han fet aquí una mica d'esquema, que és el que ha explicat en Santi a l'hora d'exposar. Una petita referència al marc geogràfic, potser tots coneixeu la Plana de Vic, aquesta és una imatge. La Plana de Vic no és gaire plana, però l'està voltada de muntanyes, en diem plana, però és ondulat, són uns paisatges ondulats. Hi ha molt espai agrari, però també hi ha molt espai construït. Al fons de la plana, l'Averi Vic i el seu nus de comunicacions i de comerç s'ha omplert de polígons i de l'eix transversal, la carretera de Puigcerdà. Hi ha molts espais agrícoles ocupats ja per activitats humanes que no són agrícoles. Hi ha imatges de tot tipus per la Plana de Vic. Si volteu, aquí una antiga masia de planta basilical, doncs amb la planta de la Llet Pasqual a darrere, això es veu passant per l'eix transversal. Són imatges ja més agrícoles, aquestes de camps de camps de cereals enmig de les cases de pagès, però també trobem moltes masies aterrades, d'aquell tant per cent que dèieu que havien entrat en desús. Hi ha masoveries, hi ha també cases més grans, i l'altra realitat és aquesta que hi ha com una sobredensitat de producció agropecuària, bàsicament de porcs, i això veiem un barri de Manlleu amb la cuba de sucs escampant allà a tocar els habitatges. De fet, quan entreu a la Plana de Vic segur que noteu aquests... penseu que la Plana de Vic té 140.000 habitants i té un milió de porcs. Un milió de porcs. I això es nota. Altres imatges, el tema que dèiem de l'acumulació de fems o de basses de purins, o aquests espais rurourbans. Aquí veiem uns pagesos que van les patates ben bé al costat d'una rotonda abans d'arribar a la gleba. Altres imatges, horts pirates al costat del riu, que també han anat desapareixent, i bàsicament els conreus que han quedat a la Plana de Vic són cereals que s'aprofiten pel gra o també per farratge, per ensitjar, pel bestiar. Aquí el cicle tancat. Actualment l'agricultura està al servei de la ramaderia a la Plana de Vic. És una agricultura tancada. Penseu que una tercera part del PIB procedeix de la indústria agroalimentària. Tarradellas té el 50% de quotes de pizzas de tota Espanya, només per dir una dada. També aquesta curiosa relació, aquí veiem una antiga petita masoveria convertida en fàbrica de pinsos, també al costat mateix de la carretera. Altres imatges, que és una zona on hi ha petits poblets, però que la majoria s'han convertit també en ciutats dormitori de Vic, formant com una conurbació més ampla a la plana. Des de l'any 2000 vam començar a fer recerques de patrimoni rural, però bàsicament material, i una mica del que seria el patrimoni pobre, de dir les eines, que més aviat doncs han estat instruments de tortura, i que nosaltres recuperàvem o els donàvem aquest valor tant
per la persona que l'havia fabricat, l'ofici que hi havia darrere, com l'ús que tenien en les feines agrícoles. Bàsicament aquí al Colomer vam fer tres inventaris, de cistells, guarniments d'animals de pèl rodó i també d'eines agrícoles. D'una altra casa al Soler de Sant Eulàlia i Riu Primer també vam fer l'inventari de totes les eines i objectes que hi havia a la casa, i això és una nau on hi ha una col·lecció de més de 70 carruatges que han estat recollint els tonis de Taradell, hi ha l'associació de tonis que fan els passants i que també els vam inventariar. I que formen part juntament amb l'Ajuntament de Taradell del nucli impulsor de l'Ecomuseu del Blat amb la Universitat de Vic. Paral·lelament vam anar documentant aquestes eines a partir de les feines i de recerca de fotografia històrica. De l'Arxiu Històric Comarcal doncs, hem trobat peces importants. No sé, aquesta jo és l'única imatge que hem trobat del fangar, fangar els camps. Actualment encara es fangen els horts, o fins fa poc es fangaven els horts, però abans cada 8 anys, amb el sistema de rotació de conreus, tot el camp aquell es famava i es fangava. I aquesta imatge, fins i tot jo penso que aquests fotògrafs tenien una clara vocació didàctica explicant les feines, perquè veiem els fems, aquí a la carreta de bous amb els fems, aquí hi ha la cistella de la beguda i aquí dos homes amb esclops doncs, fangant el camp, o una batuda o llaurant. També vam fer tot un inventari d'eines i de feines. Allà tenim aquest tipus de patrimoni, està més o menys viu a través del que són les associacions de tonis que fan els passants entorn del passant de Sant Antoni el 17 de gener, i són els que encara conserven en viu aquests materials. També vam estar veient tot el tema de les masoveries i de les formes de vida que hi havia entorn. Era una terra bastant rica, bastantes masoveries. Aquí veiem que n'hi ha dues, perquè un paller per cada una. Això també ens va donar bastanta informació sobre com vivien els pagesos. Un cop vam inventariar les feines, doncs ens vam dir hi ha una eina quieta aquí penjada a la paret, no ens explica res, hauríem de mirar a quines feines estaven destinades. El que hem fet encara, la majoria de gent que surten aquí ja no hi són perquè eren grans, i el que ens van fer va ser una mica obrir-nos els ulls de cara al que era el patrimoni gestual de les generacions de pagesos que desapareixien. Un volant el podem tenir durant tota la vida allà, però si no el sabem fer anar, la funció, la restitució o la mateixa visió d'aquella eina rovellada, poca cosa ens explicarà sobre què estava destinada en el seu inici. També ens hem interessat, aquesta també és una clara, ja, 3 minuts, ui, així, hem de passar molta més via, de la documentació. Aquesta és una clara, és la primera arada brabant que va arribar a la plana de Vic, el 1905, i un propietari també amb tota la intenció doncs, va fer aquesta, que es veu el fems, es veu explicant. Això actualment aquí hi ha els caps de rugbi i està ple de polígons i d'això. També tot el que era la reproducció de la força de treball, en aquest cas les parades de l'exèrcit, o el famós burro català que durant aquells anys va ser famós pel tema de producció de mulats, el seu creument. I aquí ja hi hauria el canvi, veiem com anunciaven els industrials el canvi de... I aquí veiem aquest senyor d'aquí que criava burros 20 anys abans, doncs, com veu la transició ja amb el Citroën i el tractor nou que entra. El tema de les llavors, aquí hi ha com una reproducció del que seria el conreu de la plana Vic fins als anys 50 amb la rotació de conreus, en deien el trènit, que era quadrianal, i veiem aquí doncs, el cereal segat, les patates i el blat de moro. Els fems, també una part important, hem passat d'una època d'escassetat de fems a la seva producció de fems. El tema dels adobs minerals també ens ha donat molt de sí. La terra campa també ens ha interessat conèixer els agents atmosfèrics, aquesta tecnologia que us deia que hem anat inventariant, els oficis menestrals relacionats amb aquestes eines. Llavors aquí fem una mica de reflexió sobre els ecomuseus, que ja ho podeu llegir-ho a l'article que publiquem, una mica
les seus patrimonials que pensem que es poden incorporar amb aquest ecomuseu, ja les tenim com una mica aquí localitzades en el territori. Les seus patrimonials que hem començat amb xarxa, aquí tenim una antiga cabana d'era, era la, quan cases de pagès a la comarca de Vic es van especialitzar en la producció de cereals, van fer aquestes cabanes d'era per guardar les garbes abans de fer la batuda a l'estiu aquí a sobre l'era. Això és el Colomer, és un paller en desús, si us hi fixeu no està encetat, el vam fer un any i s'ha anat fent vell, però abans el normal seria veure el paller on s'havia tret la palla. Això seria l'Alzinar de la Roca amb col·lecció de carros, la Casa Museu Verdaguer, que conserva el que seria la vida domèstica d'un pagès de carrer a Fogueroles, el Museu del Pa Tona i un molí fariner en funcionament, també allà a tocar, a Call d'Atenes. Aquestes són les cinc seus que tenim de moment. Les col·leccions, i una mica potser el que podem acabar és amb el tema de dir, a tocar de la casa, en contacte amb la gent de la família, ens van cedir un camp de dues quarteres, gairebé una hectàrea, dues quarteres, menys d'una hectàrea, tres quarteres d'una hectàrea, i aquí hi estem provant les eines, és aquest camp d'aquí, aquí el vam compartimentar, vam fer cinc feixes d'uns 1.000 metres quadrats cada feixa, i aquí són els vells pagesos que ens ensenyen doncs, a recuperar una mica les gestualitats perdudes, perquè tot això ja es fa en maquinària, plantar patates o tallar-les o picar la daia, o fem un joies de trepadella, com ens van ensenyar a fer aquests pagesos. Ja no tira més? S'ha acabat? No, és això que fa que s'espatlla. Ah, vale. I aquí hi ha una mica les feines dels conreus. Des del primer any, el primer any que s'hi fan patates i blat de moro, que es fema, segon any, varietats antigues, forment i xeixa vella. Tercer any, ordi, el quart, cibada, i quatre anys conreus de lleguminoses com el fals i trepadella que regeneren doncs, la terra. I aquestes són una mica les activitats que fem amb grups escolars. Doncs, normalment procurem, o l'important pensem que hi ha d'haver un mestre pagès, el monitor fa només de convoyador del grup, però hi ha una transmissió, o procurem que hi hagi aquesta transmissió directa dels sabers i habilitats dels pagesos amb les joves generacions. Aquí doncs, aprenent a cavar patates, i aquí doncs, estudiant les diferents, o petant blat de moro a la tardor, això eren estudiants, uns de Tona que fan un crèdit de síntesi que fan del conreu del blat a la confecció del pa, aquests primers que hem vist, i això són estudiants universitaris que vam anar a l'època de petar blat de moro. Sí, en definitiva vam veure que amb la Revolució Verda, doncs, tot el ric patrimoni material i immaterial de la Plana de Vic s'estava perdent i que calia actuar d'alguna forma. I la manera de fer-ho és a través de crear una xarxa de patrimoni, revaloritzant tot aquest ric patrimoni, però no només el material, i insistim molt, que ens interessa molt que és la pervivència de tot aquest saber del pagès, acumulat a través de segles, tan variat, en tota la seva activitat, i que també ho volem incorporar en la nostra activitat. I la idea és que és un museu, com ja ho veieu, viu, organitzem tallers, demà, per exemple, us esteu convidats, fem un taller de llaurar amb animals i intentem de forma didàctica doncs, fer audiovisuals per donar a conèixer tots aquests processos tècnics. Estem impulsant un projecte educatiu per generar materials, falta concretar el projecte museístic d'aquestes seus patrimonials, ampliar la xarxa, estem en contacte, fem agricultura social amb centres de discapacitats, estem treballant amb l'escola de formació professional de pagesos de Quintanes, i per tant intentem no fer un museu pel turista, sinó un museu per dinamitzar i posar en valor i crear signes d'identitat per la mateixa població, destinat a la mateixa població de la Plana de Vic. Aquest és el nostre objectiu. Moltes gràcies. Bé, anem tan justos de temps que jo tenia pensat fer una intervenció, però me la saltaré.
per donar peu a que pugui haver-hi una mica de diàleg, de preguntes amb els diferents ponents. Només destacar un parell de qüestions. Hem convidat amb una sèrie de persones aquí perquè ens parlin potser també de les seves experiències i de la seva visió actual del món dels masos. Entre ells hi ha en Joan Casanova, que és pagès del Bages, és membre de la Comissió Permanent Comarcal del Baix de la Unió de Pagesos, aquí davant. En Cinto Torrents, que és acaba d'intervenir ara, que és antropòleg i pagès de la Unitat de Vic, també, i en Jordi Tura, que està allà darrere, que és director del Museu Etnològic del Montseny, per plantejar qüestions també relatives al mas com a organització social en el present. Hem estat veient des d'una perspectiva històrica al llarg d'aquest dia, però, com deien Xavier Roger i en Santi Ponce a les seves presentacions, el mas és una realitat que és viva, és una realitat que ha canviat totalment, però que no per això vol dir que hem de deixar-lo d'estudiar, deixar-lo d'interessar-nos per aquesta institució. No? Aleshores, aquesta dimensió més actual la podem també treure aquí en el present. No sé si donem peu primer que alguns dels membres d'aquesta fila zero puguin intervenir i dir alguna qüestió i després potser obrim el torn de paraules per fer preguntes o comentaris respecte a les presentacions que s'han fet aquest matí. Hola, soc Joan Casajoana, soc pagès. Casa meva fa 1000 anys que fan de pagès. Tinc diverses masies, 3 municipis. Només dir 3 qüestions molt breus. S'hauria de preservar la documentació històrica que hi ha a les masies. Les masies formen part de la història de Catalunya i han estat protagonistes d'aquesta història durant molts segles. A les masies hi ha molta documentació, hi ha molts pergamins, hi ha moltes coses que s'estan fent molt bé, que s'estan perdent. A casa meva, de les 3 masies que hi ha, sí que hem fet un fons documental, hem tractat tot aquell paper que es podia tractar, però els pergamins vam aixecar el baúl, els vam veure tots allí embolicats i no vam poder treballar. Per tant, són temes que s'estan perdent i faig una crida des d'aquí, perquè s'hauria de fer quelcom per preservar aquesta documentació històrica que hi ha a les masies. Avui, quan venia aquí, passava des de Via Laietana cap a les Rambles i passat per davant de l'església de Santa Anna, una església preciosa, i a casa hi ha papers d'aquesta església. Hi ha papers de Gregori XIII, que escrivia antepassats nostres, perquè un pare i un fill, doncs, de Sant Vicenç de Castellet, que era un lloc de molta pedra, va estar 30 anys treballant, doncs, per indicacions de Roma, doncs, en aquesta església de Santa Anna. Hi han papers de cardenals de Roma, etc., hi han durant 30 anys. Per tant, faig aquesta reflexió. Segona, perquè les masies puguin tirar endavant, tenim molts problemes urbanístics. La llei d'urbanisme deixa molt clar que la reconstrucció, la rehabilitació i l'ampliació dels edificis i les activitats en sòl no urbanitzable s'ha de fer a través del catàleg de masies. És conegut que la majoria, una gran part d'ajuntaments encara no han fet aquest catàleg de masies i els pagesos, quan volen fer obres estructurals, han de fer un pla especial. Això és molt engorrós, és molt dificultós. Hi ha pagesos del meu poble que han estat 2 anys i mig per poder fer tota aquesta, per poder complir tota aquesta documentació, i això realment el que significa és una actuació que va contra l'activitat en el territori, fomenta i provoca moltes vegades l'abandó agrari, afecta les masies i agreuja el desequilibri territorial. Per tant, s'hauria d'intentar, doncs, que aquest tema de mirar que els ajuntaments fessin això de fer, doncs, el catàleg de masies. Una última qüestió, molt breu.
durant anys hi ha hagut apropiacions i confiscacions d'ermites romàniques de les Masies. Durant anys, no per gràcia de Déu, sinó per gràcies de la llei, els bisbes podien actuar com a notaris. I a través de la llei hipotecària 2006, que deia que l'Estat, la província, el municipi, les corporacions de dret públic i la Iglesia Catòlica, quan carezcan de títol o escrito de dominio, podran escribir los bienes y muebles que les pertenezcan sempre que no afecten a terceros. Si recordeu, en Jordi Évole va fer un programa fa molts anys a Navarra on més de 2.000 patrimonis van ser immatriculats a la Iglesia. Això també ha passat en alguns indrets de Catalunya. Allí ho feia l'Opus. Aquí jo he tingut problemes, aquestes masies són molt velles, tinc dues ermites romàniques a cada una de dues masies i he tingut problemes amb el bisbat de Vic. Per tant, aquí ja s'ha fet un treball que no es coneix, hi ha molta gent doncs, que té una finca amb 200 hectàrees, amb una ermita al mig, que tota la vida ha pensat que és seva, i com aquesta ermita no estava al registre, com altres edificacions de dintre la finca que no estan en el registre, doncs venen, en aquest cas, doncs, els capellans i se la fan seva doncs, treballant al registre de propietat. És difícil accedir als registres, demana certificats i estan amagant doncs, el que ha fet l'Església. Això ara ja no és possible fer, però s'ha fet durant temps. Tres qüestions i res més. No. Jordi Tura, director del Museu. Res, ben bé, un parell de reflexions una miqueta, i primer perdoneu perquè segurament hi ha alguns elements que ara he vist que marxava en Xavier, que ha parlat sobre temes de patrimonialització i precisament em havies comentat, Ferran, que parléssim dels processos de patrimonialització. A veure, suposo, ja dic, molt que també ho ha comentat en Xavier, segurament si parlem de patrimonialització en aquests moments, des d'una dimensió social, la gran patrimonialització dels masos l'estan fent els propis propietaris. I moltes vegades també hi ha un àmbit de patrimonialització molt important vinculat sobretot a les activitats terciàries. Estaríem parlant doncs, realment del món de turisme rural. Per tant, quan parlem de patrimonialització del món del mas, estem parlant d'un món, jo crec, extraordinàriament divers. Evidentment, la perspectiva que es treballa, per exemple, amb el Museu del Blat, desgraciadament és encara una excepció, ja hi ha models que estan treballant en aquesta línia, però desgraciadament no deixa de ser-ho, i moltes vegades el que ens acabem trobant, sobretot aquests processos de patrimonialització, ho puc entendre perfectament, perquè també els meus orígens són pagesos, per dir-ho d'una manera, no? La perspectiva que normalment fan els pagesos, evidentment, de les seves propietats, de les seves terres, deixant-nos de nassos, és una perspectiva econòmica. Durant segles hem vist com les diferents estratègies que podem tenir s'han doncs, vinculat, evidentment, al manteniment de la pròpia família i al desenvolupament de la pròpia propietat. Si en el segle XVI-XVII, aprofitant els mínims climàtics que podíem tenir, doncs, es va desenvolupar tot el tema del comerç de la neu, per exemple, en els casos del Montseny, veurem com a començaments del segle XX doncs, hi ha hagut tota una sèrie d'explotacions vinculat al propi desenvolupament urbà de la ciutat de Barcelona, amb tot el que serien doncs, camps de farratges, l'explotació de la ramaderia bovina. En el segle XX avançat, sobretot a partir dels anys 50, doncs, evidentment hi ha unes noves formes d'explotació, s'entra en crisi tota una sèrie de models, i en canvi doncs, tenim un fenomen que és el turisme que es desenvolupa i és evident que generin unes estratègies en aquest sentit doncs, de cara senzillament a fer el que han fet sempre els masos, no? que és definir aquestes estratègies evidentment de supervivència, de treball i d'evolució del que podria arribar a ser. Quan això ho traslladem realment als processos de patrimonialització, pensant en la dimensió social més grossa, que no la tenim ni el Museu del Blat, per dir-ho de manera, ni nosaltres des d'un concepte potser més clàssic del museu etnològic, ni els propis treballs de recerca que es poden estar fent a la muntanya, sinó que realment aquesta dimensió doncs, la veiem, que la tenen, amb aquesta pròpia dimensió, amb l'imatge que són capaços de projectar els propis propietaris dels masos.
Sense voler ser crític, evidentment, amb aquesta imatge, perquè evidentment forma part evidentment d'una estratègia de desenvolupament econòmic d'aquests propis masos, sí que hi trobem, i jo puc dir també com usuari evidentment de turisme rural, un procés de patrimonialització on el pes encara d'aquest imaginari pairalista és tremendament important, barrejat amb una sèrie d'altres coses que a mi a vegades em poden sorprendre. No em sorprenen perquè són el gust general. És evident que el pagès moltes vegades senzillament el que intenta és oferir un tipus de producte que es vinculi a aquest imaginari que, vulguem o no, en aquests moments encara és molt general. La restauració dels edificis, fins a cert moment, vull dir, evidentment hi ha totes unes normes, evidentment doncs, hi ha uns catàlegs, en un d'això, pedra picada, perquè esclar, les cases han de ser de pedra picada i a nosaltres ens agrada, no a nosaltres, als nostres clients els agradarà la pedra picada. La imatge interior o la imatge fotogràfica dels propis masos, evidentment sempre vinculada amb aquest imaginari pairalista. En la vida passada, en certa manera, entre sempre va ser millor i un pèl llacrimògen és un món que s'ha perdut. Nosaltres també contribuïm a vegades, com generem productes també en aquest sentit, perquè sabem que també volem aquests vincles o que ens faciliten aquests vincles que podem arribar a tenir. Altres coses, per exemple, jo en diria la jardinització dels espais propers en el mas, directament. Per què? Perquè volem uns espais còmodes. No vol dir que aquests fossin els espais immediats del mas, eren clarament uns espais de treball. Què està passant aquí? Una altra realitat. Evidentment, el mas com unitat de producció, en molts espais o en molts llocs, se'ns ha transformat. Ens canvien els paisatges, ens desapareixen els paisatges en mosaic, no ens desapareixen perquè sí, ens desapareixen senzillament perquè no hi ha una activitat humana. Jo ho considero absolutament normal, jo no me'n vaig a fer pagès ara a la muntanya, jo treballo en un despatx, bueno, amunt i avall, i no li puc demanar a un pagès, escolta, treballa, al teu camp faltaria més que ho féssim d'aquesta manera. Però sí que realment estem projectant unes imatges, nosaltres mateixos, en conjunt, que evidentment en molts aspectes, jo no sé si dir que serien millorables seria exactament la paraula, però sí que hi ha altres possibilitats a vegades de treballar doncs, si més no l'entorn o treballar senzillament en la mateixa patrimonialització del mas. Baixo, baixo. Seguint amb la línia d'en Jordi, jo no, bueno, el que volia dir és que per les persones d'avui en dia ens queda molt lluny ja tot el tema de producció d'aliments, perquè doncs, s'ha especialitzat, s'ha mecanitzat i ara si ens poséssim a parlar aquí, vostè poder sigui que ens entendríem a l'hora dels conreus i què es fa en aquesta època i quin farratge, però nosaltres en les visites que tenim allà ens trobem amb això, amb un desconeixement gairebé total, que poder 20 anys enrere o 30 no hi era tant. Suposo que és perquè la població activa doncs, pagès ha disminuït molt, s'ha mecanitzat molt i ara sembla que es torni una mica a donar importància a veure d'on venen els productes i veure si el que ha produït aquell producte doncs, rep el que tu pagues, amb els productes de proximitat i tot això. Jo el que veig més que podem fer des del museu o des d'aquests àmbits, també has parlat de la jardinització dels espais. Esclar, si posem floretes allà a l'era no hi podrem batre, diguéssim. Nosaltres el que oferim des del museu és de dir restitucions d'aquestes feines. No vol dir que si hi ha cosetxadores doncs que no puguem segar un camp a mà, que és el que fem cada any en els tallers, amb la idea aquesta dels tallers, de dir la transmissió d'aquest patrimoni gestual dels vells pagesos que algú en format, si voleu, festa, cosa nostàlgica o el que sigui, doncs ho conservi i es pugui anar ensenyant. Segar sembla molt fàcil i ho és, un cop en saps i si t'han ensenyat un mestre. Ara, si tu et dona un volant i un esclopet i diu vés a segar, no sabràs ni per on començar. Això moltes vegades passa doncs, amb reportatges que veus que hi ha com una caricatura del que serien aquestes feines de restitució, no? Segant així de qualsevol manera, molt volant per aquí, que és una imatge estereotipada. Jo penso que per valoritzar el món de les masies, el món de pagès i d'això, s'hauria de ser una mica realista i dir, ei, no ens tornarem a guanyar la vida amb el volant,
però sí que el dia que seguem fem-ho bé i fem una garba ben lligada, no? Perquè puguem fer una garbera i puguem batre allà amb les eugues a l'era i si més no recordem doncs, com els nostres avis es havien guanyat el pa.